per la vista de cada un dels llibres. Bon vespre a tothom. Gràcies per ser aquí. Gràcies especialment a l'Ateneu, amb la persona de la seva presidenta que ha tingut la mala idea d'anar a Madrid i lògicament doncs no es troba bé. I estem acompanyats pel vicepresident i secretari en Ricard Faura, benvinguda també a la molt honorable presidenta del Parlament i als diputats encara de Junts, Aurora Madaula i Francesc de Dalmases. Bé, això va ser una idea que vam tenir un dia parlant amb el Ricard Faura. El Ricard i jo som de la mateixa quinta, anàvem junts al col·le. Ell va créixer, jo m'hem multiplicat, o sigui, entre els dos ho vam fer, però de forma diferent. I vam agafar la idea de tres llibres que he tingut el plaer de poder presentar, i algun d'ells fins i tot prologar, que crec que tenen un fil conductor. I aquest fil conductor és el que intentarem seguir amb intervencions breus, perquè la gràcia, entenc, és que tinguem un debat i que tots puguem participar. Veig gent a la sala que tindria mèrits més que suficients per estar aquí, com a mínim molts més que jo mateix. El primer del que ens parlarà, i és el primer llibre, el tens aquí, ja li vaig dir que amb aquest títol no el vendràs mai, Les bases d'un nou model d'estat. Això t'ho van enganyar quan et van suggerir aquest títol. En Miquel Nolla és metge i ha fet un treball, parlant de metge, saludo també algun dels meus doctors que està a la sala, vam fer un treball periodístic, historiador, entre historiador i periodístic. Una mica recordeu el Causa General del Panyella? Doncs ell ha fet el que explica tot un conjunt de fets que hem viscut molt recentment i que quan els vas llegint els recordes perquè fan de quatre dies, però que quan es posen tots junts i en perspectiva impacten. Doncs en Miquel ha fet el mateix sobre la transició, sobre l'anomenada transició espanyola, i malgrat que ens van vendre que teníem un rei tan campechano, ja ho hem vist, i que havia implantat un estat de dret, etcètera, etcètera, doncs en Miquel s'ha detingut a escarbar alguns episodis, la majoria molt coneguts, altres jo no els coneixia o els coneixia però no els recordava, de fets que van passar durant la transició, quan figura que ja estava en camí cap a la democràcia, que demostren la musculatura que encara tenia l'antic règim per seguir fent molt de mal, fins i tot físic. Després serà ell el segon en parlar. Li demanarem intervencions breus per això, però jo voldré acabar d'explicar una mica el llibre, a veure si el promocionem. No? I tens una tesi molt interessant, que a mi em va impactar molt, que tu creus que el gran punt d'inflexió ve amb el tema de l'oli de colza. Bueno, ja ens ho explicaràs. Després tenim el Damià del Clot. El Damià del Clot és un personatge a qui envejo molt. Ell ha estat alcalde de Vilassar per Esquerra Republicana. Duc més bé amb algú d'això que amb algun dels meus. Vull dir, no. I conjuntament amb el germà del Toni Strubel, amb el Miquel Strubel, nosaltres volíem escriure un llibre sobre el Lofer. I estàvem amb el pobre Miquel, al qui retem també homenatge avui, i jo ens havíem reunit diverses vegades per parlar del llibre, de com ho faríem, estàvem en contacte amb un professor francès, fins que un amic jutge comú, el Josep Maria Noales, em va dir: vine a la presentació d'un llibre collonut sobre el Lofer i tal. No? Vaig anar allà, els serveis de seguretat d'Esquerra quasi m'expulsen, perquè va dir que fot aquí un convergent, no? I quasi em foten fora, però va dir no, que va ser profe meu, i em vas deixar quedar, cosa que t'agraeixo. I llavors amb en Miquel vam dir: deixem-ho estar, perquè el llibre que volíem escriure l'ha escrit el Damià i és insuperable, el llibre Lofer. Entre altres coses, això no diguis gaire alt, perquè t'expulsaran.
dius que el cas de la presidenta és un cas claríssim de l'Ofer. I això és un tros de la seva tesi doctoral. Ell és, té una doble llicenciatura en dret i en ciència política. I ets doctor en dret, però de fet la tesi és més de ciència política. Bueno, és un mix. No? I el segon, Despieces, tens una tesi porca, no? Perquè ho estàs aprofitant tot a trossos. No? El segon, que encara m'ha agradat més que el primer, es diu Anatomia del Deep State espanyol, i ell parla una expressió molt definitòria de l'estat dual. Aquest estat que manté una aparença democràtica, de separació de drets, separació de poders, respecte per drets fonamentals, però que per sota hi ha tota una sèrie d'organismes que escapen d'aquest control democràtic i van a la seva per viure. Per fer per viure les antigues pràctiques, això és, li hem dit transició democràtica, i velles pràctiques franquistes. El Toni Strubel i Trueta ve en substitució del malaurat Miquel Strubel, que va escriure un llibre interessantíssim. I a més va tenir la gràcia d'escriure en anglès, bueno, segurament perquè parla millor l'anglès que és el vostre idioma matern, no? O no? No, però bueno, parlava igual que tu de conya, no? La part Strubel és més anglesa que la part Trueta, diguem-ne. Sí, però l'escriu en anglès. Bueno. Que és un llibre que també de lectura obligada, que es diu, amb el meu anglès, Lying for Unity. I explica com diversos estaments de l'Estat, no només els estaments governamentals i la diplomàcia, sinó també mitjans de comunicació, poders econòmics, etc., s'han conjurat per vendre fora el relat aquest de que Espanya és una democràcia, que ha fet una transició. De fet, quan he tingut ocasió de portar defenses d'algun personatge molt conegut a Bèlgica, els advocats belgues el flipaven, deien, però no en tenien res. Us han posat una querella per rebel·lió que està més castigat que el terrorisme i us han donat només 24 hores per defensar-vos i era un document de 116 pàgines que no portava els documents perquè estava imprès i clar, si toques el link al foli no passa res. I bueno, no en tenien res. Es pensaven, quan estàvem reunits allà amb el president, els consellers Comín, Ponsatí, la consellera Serret falta un. El Lluís Puig no l'he dit? No, doncs el Lluís Puig, perdó, sí, clar. És l'únic que segueix sent client meu, sí que puc. Així ens els tracto. Aquells flamencos es pensaven que hi havia una càmera oculta amb tot el que els explicàvem, perquè a més de tot el que els explicàvem que no en tenien res, i dèiem aquests senyors del president, i clar, aquí diem Puigdemont, Junqueras, ens la situem, amb ells els costava situar-se, i a sobre també estava el Boye, i el Boye es queda, diu alguna cosa, es queda mirant així, i llavors fuma com una cosa de bueno, inhala unes coses, i té... Tres, això, es va xupint, fa una inhalada d'allò i llavors aprofita per fer un tuit i ahí lo dejo i amb una d'aquestes, de tots els belgues, jo llavors no en tenia el belga, però això vaig pillar de seguida, van dir, aquests tios fumen grifa, perquè és que no s'ho creien tot el que els deien, perquè tenien, Lying for Unity, s'havien cregut aquest relat inicial. I acabarem amb el llibre de menys valua de tots, que és el meu, que és un llibre sobre el procés. I que explico que el procés, que afortunadament va haver-hi exili i vam poder combatre alguns tòpics, perquè si no això hauria sigut rebel·lió, ho diu el Supremo, ho diu Telecinco, Antena 3, i s'ha acabat el bròquil, una mica per desmitificar el primer moment, calia desmitificar tot allò, veig que tu el tens, bravo, bravo. Després, per cert, vull dir, el llibre és aquí i signarem a fora que hi ha una taula, a tots els que vulgueu signarem els llibres i us posarem una cosa que intentarà ser amable i tot. Bé, moltes gràcies per venir i Miquel, doctor Nolla, tens la paraula quan vulguis. Farem intervencions breus, jo no sóc el moderador immoderat i no callo i després passarem la paraula. Gràcies. Bona tarda a tothom.
Agrair l'amable invitació i benvinguts a la presentació. Espero que no us avorrim massa. A veure, fa una setmana, el divendres passat, aquí es va presentar un llibre titulat La Matriosca, d'un autor molt amic meu, que és l'Enric Culler, que va ser la persona que em va estimular perquè publiqués el llibre, quan encara estaven les galerades. Aquest llibre, La Matriosca, és una novel·la que posa sobre la palestra, sobre la taula, el tema de les paraules i la realitat. Llavors, en aquest sentit, crec que també ens ajuda a reflexionar el que anirem a parlar ara, és a dir, l'ús adequat de les paraules per reflectir la realitat si existeix, que això és una altra cosa. El Jaume sempre m'ha criticat el títol del llibre. El títol del llibre que jo vaig treure, i que els únics que l'han posat aquí a la biblioteca, ha sigut l'Ateneu, que es titula La gran democràcia de Don Pablos. La gran democràcia de Don Pablos. L'editorial em va dir, això no ho entendrà ningú, no ho entendrà ningú. I efectivament, quan jo pregunto a la gent qui és el Don Pablos, la gent no sap de què va el tema. Don Pablos és el famós personatge del Buscón de Quevedo, que és un dels escriptors més fanàtics en aquella època d'Espanya sobre la catalanofòbia. I, per tant, per mi aquest títol encaixava, encara que la gent no l'entengués, encaixava quina era la realitat que jo volia escriure en aquest llibre. Llavors, el tema de les bases del nou model d'Estat, la gent pensa que són les bases actuals pel nou model d'Estat. No és veritat. Les bases del nou model d'Estat és l'origen de la transició. És a dir, que jo explico en el primer apartat, és a dir, com arribem a aquesta transició i com arriba el rei a transformar-se en un heroi. És a dir, quan plantejo aquest tema, quan plantejo aquest tema i com escric aquest tema, jo no sóc ni assagista, no sóc ni historiador, ni filòsof, ni res. I em vaig plantejar que lo interessant era fer un llibre en plan comèdia grega. Comèdia grega que té 4 actes, i el fil conductor és un heroi. El primer acte expliquen, és a dir, com un humà es transforma en un heroi. I aquest primer acte explica com el gran heroi de la transició, que és el Juan Carlos I, és entronitzat i pujat als altars dels herois el 31 de maig del 1981, diguem-ne, al Moll de la Fusta de Barcelona. 1981, què va passar? Van passar dos fets importants. Un que se'n segueix parlant molt, que és el 23F, que té una gran importància, i un altre que s'intenta oblidar, com ell ha dit, que ell el sorprèn i tot això, que és el síndrome tòxic. La gent parla d'intoxicació per l'oli de colza, a mi crec que és una mala interpretació del que va passar i s'ha de parlar de síndrome tòxic. I al llibre explico el per què parlo de síndrome tòxic i no de l'intoxicació per oli de colza. El segon acte explico les heroïcitats que fa l'heroi quan ja és entronitzat. Clar, quan analitzes tota la implantació de la democràcia i tot això, doncs la corrupció va de cada dia en pitjor. I pràcticament aquest capítol es dedica, diguem-ne, a parlar bàsicament del fenomen de la corrupció durant la nostra democràcia. Quan escrivia el llibre, hi ha dos moments que em plantejo si segueixo escrivint o no. El primer moment, que és potser un dels més durs, va ser quan el del síndrome tòxic i el de l'oli de colza. És a dir, vaig arribar a un punt que no sabia si tenia que continuar escrivint el llibre. El segon moment és quan faig una anàlisi a fondo del que es coneix com la trama Gürtel. No és el cas Gürtel, és la trama Gürtel. A darrere de la trama Gürtel hi ha masses morts. I, per tant, vaig estar molts dies sense escriure per entendre com es podia explicar això. El tercer acte és, com a tota comèdia grega, surten uns antiherois que s'enfronten als proherois. I aquest acte comença quan comença el debat de la reforma de l'Estatut. I l'últim acte és una sortida del tema que queda inacabada, que encara vivim actualment,
que per mi això és una partida d'escacs. A mi m'encanta el cinema, les obres gregues, les comèdies gregues, sempre acaben amb uns cors que canten, i jo, com que no tinc punyetera idea de música i tot això, cito cançons d'autors que crec que reflecteixen el que he explicat abans i enllacen a el que ve a continuació, però l'últim acte el dedico al cinema. El joc d'escacs, és a dir, hi ha la gran pel·lícula del Bergman, del Setè Segell, en què veus, diguem, el cavaller jugant l'última, la darrera partida d'escacs, mentre els comedians a l'horitzó s'escapen de la mort. Aquest és una mica l'esquema. I acabo amb una referència d'una vivència meva, que és la relació que jo vaig tindre amb l'Almodóvar a conseqüència d'un tema de mèdic, però que m'enllaçava a la seva pel·lícula d'Hable con ella amb una gran pel·lícula que a mi sempre m'ha encantat molt, de l'Antonioni, que és Blow Up, que parla sobre el tema de si la realitat, quan et submergeixes amb ella, la pots veure o no la pots veure. Jo ho deixaria aquí. Molt bé, si permetem que et demani molt breument dos incisos, molt breus. Una que ens has deixat expectants els que no han tingut encara l'ocasió de llegir el teu llibre. Això del que es coneix com l'oli de colza, que tu dius que és el del síndrome tòxic, en modo de flash, el titular... El titular és que el síndrome tòxic encaixa amb una intoxicació per pesticides, no per anilines, que l'adulteració de l'oli de colza es feia amb anilines, sinó que encaixa, la sintomatologia d'aquests malalts encaixa amb pesticides. Això, és a dir, jo vaig tindre la proximitat del meu pare, que era un expert en toxicologia. Però això, traduït a... el pacient, diguem-ne, vol dir que es van inventar tota una teoria falsa per tapar una greu negligència? No, es van inventar una teoria falsa per tapar no se sap què. Perquè el personatge que envia el CDC americà com a expert per ajudar els científics espanyols, que en aquell moment es parlava de que si era una infecció, és a dir, era un personatge rellevant del CDC, vaig llegir, independentment del tema mèdic, vaig llegir amb un fulletó d'aquests anarquistes de l'època que aquest senyor, estem parlant de l'any 81, els anarquistes van dir, ve aquest senyor i aquest senyor és un expert en armament químic. Això em va sorprendre, quan vaig trobar-ho, això a internet ho vaig trobar-ho i d'això, i aquest senyor el vaig buscar al LinkedIn actualment, perquè tots aquests científics estan al LinkedIn, a més va ser president del CDC i tot això després de l'oli de colza. CDC no és Convergència Democràtica de Catalunya, no? No. Pregunto, no? No, és Convergència Democràtica de Catalunya. Escolta'm, i molt breu, molt breu, explica aquesta partida d'escacs, qui la juguen, qui són els dos jugadors? És l'independentisme contra l'Estat. Bàsicament, l'independentisme jo el represento com la figura més relevant, que és el president, el Puigdemont, i els representants de l'Estat, depèn del moment o depèn de la partida, és o el poder judicial o és el poder polític. Molt bé, doncs moltes gràcies, Miquel, perquè ara enllaçarem un aplaudiment. Damià, t'ho han deixat a... Sí, perquè diu qui és el representant de l'Espanyol. Tu això has estudiat bé i ens pots explicar què és això de l'estat dual i com es materialitza. Doncs en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me aquí a l'Ateneu. A veure, com tu comentaves abans, Jaume, que ho hem parlat moltes vegades, és una mica el llibre, tant el llibre de Laufer com el llibre d'anatomia del Deep State, són dos treballs que tenen la seva gènesi, per dir-ho d'alguna manera, en la tesi que vaig defensar ara ja farà 3 anys a la Universitat Autònoma de Barcelona. Era una tesi que la meva, diguem-ne,
la meva voluntat inicial era explicar el procés de reforma a l'Estatut que acabava amb la llei, amb la sentència del Tribunal Constitucional, la 31/2010, s'acabava aquí la tesi, no? Però em vaig adormir i la tesi va començar a agafar una altra cop volada a partir del procés, a partir de les sentències que es van anar derivant, i vaig, diguem-ne, reenfocar la tesi com les institucions de la Generalitat s'enfrontaven amb l'Estat. No? I a partir d'aquí van haver-hi derivades, i va acabar amb una altra sentència, que és la sentència del Tribunal Suprem en el cas contra els líders del procés, no? Procés independentista. A la tesi, evidentment, parlo de la transició. No? La transició com aquella operació d'alta enginyeria política on els serveis jurídics del règim el que fan és, a partir de l'Estat dual franquista, l'Estat franquista té una cara A pels amics i una cara B pels enemics, doncs com la cara B de l'estat franquista, per dir-ho així, es torna un estat profund i la cara A es torna un estat constitucional. És a dir, és una operació on els que han tingut sempre el poder, al no haver-hi ruptura i a l'haver-hi reforma, doncs aquesta reforma la introdueixen en el que és el marc jurídic constitucional. No? I a partir d'aquí la Constitució té moltes parts, té dobles lectures, té silencis, té angles morts, té episodis que no estan tancats, té normes que són ambigües, i tot això de la Constitució ho acabem traslladant també a la normativa que desenvolupa la Constitució, allò que li diem el bloc de constitucionalitat. Perdona? Té molt important clàusules de salvaguarda. Les clàusules de salvaguarda que són molt importants en aquest tema. No? La qüestió quina és? La qüestió és que la transició el que vol és que els que han manat, és a dir, el poder polític que ha manat durant tot aquest temps, que ha format part de l'estat dual, el poder, diguem-ne, militar, que continua durant la transició ben viu i continua fent cops d'estat, microcops d'estat fins al cop del 23F, que per molts no triomfa, però el cop d'estat del 23F triomfa i molt, i ho fa en la seva vessant judicial i no en la seva vessant militar, és a dir, el triomf del cop d'estat està a la sentència del Tribunal Constitucional 4/1981, després si ho volem ho expliquem. El poder tècnic, que és el poder dels juristes, els juristes a l'estat espanyol han estat molt importants, és a dir, l'aristocràcia de la toga, per dir-ho d'alguna manera, ha tingut molta, molta força a l'hora de dissenyar no només les institucions, sinó el funcionament de l'estat. I són aquests Torquato Fernández Miranda, López Bravo, López Rodó, tots aquests catedràtics de dret administratiu, Eduardo García Enterría, que és la persona que juridifica el resultat del cop de 23F amb els pactes autonòmics i la llei, la LOAPA, la coneguda LOAPA, que és declarada parcialment inconstitucional pel Tribunal Constitucional, i després el poder judicial, que és qui té el poder, el monopoli d'interpretar les lleis que són ambigües, que tenen forats foscos, que són, diguem-ne, que no estan del tot explicitades, té el poder de dictar mesures, però té sobretot el poder de fer el que en diem el cop tou, el cop de vellut. És a dir, si els militars tenen diguem-ne, el monopoli d'executar el cop militar, que és el cop violent, el cop que es veu més, el poder judicial té la potestat de fer el cop tou, que ara, diguem-ne, que en la seva versió més actual se li diu lawfare. No? El lawfare, molts llibres que tracten el lawfare, o molts manuals, o molts articles, parlen del cop d'estat de vellut, el cop tou, no? I l'estat espanyol és un estat que ha anat basculant a partir de revoltes, diguem-ne, conservadores a constitucions progressistes o a moments de descentralització política amb cops d'estat. Per exemple, quan es desenvolupa la Mancomunitat, Primo de Rivera fa el cop d'estat. Quan es desenvolupa l'Estatut del 31, Sanjurjo fa un cop d'estat. Quan el Front Popular guanya les eleccions el 36, es fa un intent de cop d'estat el 18 de juliol. Quan l'Estatut del 79 comença a agafar volada, es fa l'intent de cop d'estat del 23F. Quan la reforma de l'Estatut del 2006 comença a agafar volada, es fa el cop d'estat de vellut de la sentència 31/2010, i així hem anat sempre. No? I la transició, diguem-ne, que és un procés, i això ho podem veure a la mateixa Constitució. Si un agafa la Constitució, article 1.1, posa els valors de la Constitució, principi d'igualtat, justícia, pluralisme polític, que no es compleixen caps d'aquests. Si un agafa l'article 1.2, que diu que la forma de govern de l'Estat espanyol és la monarquia parlamentària, això forma part d'un silenci de la transició, ens ve imposada. Si un agafa l'article 2, la unitat de l'Estat, la sagrada unitat de l'Estat, pàtria comú indivisible de l'Estat espanyol, aquesta unitat de l'Estat i aquesta pàtria comú és una de les obsessions de l'Estat espanyol d'ençà del segle XIII. Si un agafa l'article 8 de la Constitució, veurà que està redactat igual, que és el que diu que el poder militar, les forces armades tenen la potestat de vetllar per l'ordenament jurídic constitucional, està copiat íntegrament del que crec que és l'article
37 o 29 de la Llei Orgànica de l'Estat del 67. Si un agafa el 117, que parla del poder judicial, que fixa uns elements que ha de tenir el poder judicial, és idèntic a la designació del poder judicial o com defineix el poder judicial la Llei Orgànica de l'Estat franquista. I què fa la Constitució? La Constitució també té angles morts, ho explicava abans en Jaume. El principi d'igualtat no es veu per cap lloc, no només perquè hi ha la monarquia, sinó perquè tot el disseny electoral, tot el disseny de les cambres parlamentàries obeeix a el que el professor Pérez Royo sempre en diu la desviació calculada del principi d'igualtat. Que això no ve de la Constitució, ve de la llei per la reforma política, que és també un instrument jurídic on diu, sembla que no digui res, la literatura de la transició ens ho ha dit com un gran harakiri que es van fer les Corts franquistes, quan realment és un instrument que encara té influència avui, que és que les Corts Generals, a partir de l'aplicació de forts correctius a les normes electorals, fa que la dreta sempre tingui més poder polític que les esquerres, per exemple. I això, transformat a la Constitució, tots aquells òrgans de legitimitat democràtica indirecta, com pot ser el Consell General del Poder Judicial o com pot ser el Tribunal Constitucional, s'han de renovar o s'han d'escollir per majoria de 3/5 parts. Què passa amb això? Doncs que són clàusules on la dreta sempre tindrà el control. La prova que tenim és que el Consell General del Poder Judicial fa més de 5 anys que no es renova. Per què no es renova? Perquè els que tenen l'encàrrec de renovar-lo bloquegen la renovació. Com la poden bloquejar la renovació? Molt fàcil. La llei per la reforma política, la llei per la reforma política i el Reial Decret Llei que desenvolupa la llei per la reforma política fa forts correctius. Hi ha un dret electoral que, per cert, la llei per la reforma política no es pacta amb l'oposició. Ja ve donada. És una llei que té una vocació, diguem-ne, de ser una llei transitòria, però acaba de ser una llei que encara avui l'apliquem, perquè el dret electoral de la llei per la reforma política és el que estem aplicant avui. Per tant, tot això està, si voleu, després en parlem més a fons, però tot això està en la Constitució i tot això, diguem-ne, és aquella part de l'Estat profund que no se'n parla. Se'n parla de la policia política, se'n parla dels tribunals, se'n parla del Consell General del Poder Judicial, se'n parla d'aquests jutges d'instrucció que tenen gran poder, que són l'Audiència Nacional, el Tribunal d'Ajuste de Cuentas, que ve del Ordre Públic, que ve del Tribunal de Repressió de la Majoria del Comunisme, se'n parla del dret penal de l'enemic, etc. Se'n parla d'aquestes coses, però el que és l'Estat profund normatiu, que és el més important de tots, d'aquest se'n parla poc. Sí, i aquestes 3/5 parts impedeixen qualsevol reforma i a més, quan has parlat dels valors del 117 del poder judicial, hi ha un que no hi surt, que és la imparcialitat, que és la característica definitòria del que ha de fer un jutge. La imparcialitat, la justícia i l'equitat, que haurien de ser valors que haurien d'estar allà, no hi són, però que tampoc estan a la llei del 67, a la Llei Orgànica de l'Estat. Allà és normal que no hi siguin, no? Però que no hi siguin a la Constitució crida molt l'atenció. Hi ha diversos paratges de la Constitució, perquè són de la mateixa pluma, que coincideixen amb la Constitució guineana, que algun dia n'haurem de parlar també profundament d'aquest tema. Jo que he analitzat la Constitució he vist que molts articles de la Constitució, moltes expressions de la Constitució, venen de les 7 lleis fonamentals franquistes. No? I tota aquesta obsessió que té, no només el règim, sinó la dictadura anterior, la Primo de Rivera, i tota l'època de la Restauració i totes les Constitucions, aquesta obsessió per la unitat de l'Estat, que després es trasllada quan diu que el rei és el garant de la unitat de l'Estat. La justícia en el 117 diu que serà única a tot l'Estat espanyol. És a dir, el principi d'unitat no només està a l'article 1.2 i a l'article 2 sobretot, sinó que està tenyida la Constitució de referències al principi d'unitat. I aquest principi d'unitat que és sagrat, aquest principi de legalitat tan bèstia, és un principi molt arrelat a les elites franquistes. Si et fixes, la transició, hi havia una obsessió al règim en fer-la de la llei a la llei, transitar de la llei a la llei. Aquella expressió del Torquato Fernández Miranda, que deia, s'ha fet de la llei a la llei. Que és la que vam intentar aquí. Que és la que vam intentar aquí, amb un resultat bastant decepcionant. Molt bé, doncs un aplaudiment pel Damià. Que també li ha fet un passi de gol al Toni, perquè ens ha estat explicant doncs, que hi ha un estat, i això, un estat profund que es comporta de forma absolutament franquista, però el que interessa vendre a fora és una gran mentida, no? Lying for Unity. Escrit pel teu enyorat germà, Miquel. Jo voldria començar, ja en parlarem del llibre del meu germà, en Miquel, però voldria començar llegint un text escrit avui per en Tatxo Benet. Diu,
Fins que no recuperem l'orgull i l'autoestima, no ens n'adonarem de la magnitud del delicte del que hem sigut víctimes per un estat amb maneres dictatorials. Voldria partir d'aquest moment. A mi no m'agrada buscar moments dels anys 80 en què es va girar la gloriosa transició i el moviment cap a la democràcia espanyola. Em perdonareu, ells han parlat de coses personals, jo també. Jo vaig estar absolutament convençut de que aquí de democràcia, dels desitjos del poble de català, no n'hi haurien des del dia 1. Des del dia 1. O sigui, no és una cosa que resulta de convertir en un heroi el Juan Carlos, ni en una cosa que ens apareix de sobte als anys 80. Això és una cosa d'origen. A mi m'agrada, o sigui, aquí no hem parlat de comparació de la transició espanyola amb les transicions que hi ha en el món. Trobo que hauríem de començar per aquí. O sigui, la transició espanyola no és ni una trista ombra de les transicions veritables que hi ha hagut. És a dir, les primeres eleccions que hi ha, suposadament democràtiques, el partit polític que havia guanyat les anteriors eleccions és un partit il·legal. Esquerra Republicana. Esquerra Republicana no és un partit legalitzat per a les primeres eleccions. A mi no me cal esperar el cop d'estat del 81 per saber que això no és una democràcia. Ens ho estan dient des del primer dia. A Argentina desmunten la dictadura. Malgrat que el González va amb l'Alfonsín i li diu no toques a los militares, l'Alfonsín els va tocar i els va portar a judici. I ells poden fardar d'una pel·lícula, Argentina 1985, que a Espanya no podran fer mai. Aquí el màxim representant del cinema espanyol, Antonio Banderas, és un membre d'honor de la Legió Espanyola. Isabel Cuixet ens diu que vol fer una pel·lícula sobre el procés. Endavant, Isabel. Fes la pel·lícula sobre el procés. Que ets en contra. Neteja'ls-hi la cara en aquesta colla de persones que han utilitzat el lawfare contra la Laura, contra el nostre sistema parlamentari. És que no hi ha possibilitat d'escollir entre grisos. Això és blanc o negre. A Argentina van desmuntar l'ESMA, el principal lloc de tortures de l'Estat. Avui en dia és un museu. No sé si aquest boig que tenen en la presidència ho desmuntarà, això, però de moment és així. A Portugal hi ha el Museu de l'Aljave, que és un lloc central per reproduir els valors democràtics que neixen del propi exèrcit portuguès. Aquí no tenim res del que s'assembli en això. No cal parlar del cop d'estat del 81, si no els hi cal fer cap cop d'estat. Tot és una continuïtat de l'estat. Ells simplement han transformat, han reconfigurat el seu estat, els seus interessos. No hi ha cops d'estat. És l'estat. És l'estat, el mateix estat d'abans, reconfigurat per aconseguir l'entrada a l'OTAN i el mercat comú d'aquell temps, la Unió Europea. Maquillat. No és més que això. Maquillat. Maquillat. Jo escric per una revista internacional d'esquerres, anglo-alemanya, i porten temps dient-me una cosa. No critiquis tant Espanya, perquè tota Europa està bastant igual. I tenen raó. És a dir, una cosa important a dir, de com és que ha triomfat la transició espanyola a nivell europeu,
com és que el Junkers ve aquí a acceptar el Premi Príncipe d'Astúries amb el Tajani. On és el Tajani avui? On és el Tajani? Està liderant un partit antieuropeista de l'extrema dreta i ha sortit públicament lloant a Mussolini. Aquesta és l'Europa amb la qual tanta gent té esperances. D'esperances zero, també. Estan a l'extrema dreta com aquí. Per tant, a mi el bonisme aquest de dir és que van intentar fer un estat democràtic però no els hi va sortir bé. Només has de veure qui ha estat el president del Consell de l'Estat espanyol durant anys, franquistes, però fins a la medula. No hi ha hagut un canvi. Jo voldria... En Miquel ha parlat amb molta intel·ligència, m'ha encantat el que ha dit, sobre moments històrics. Ha recordat un moment el moll de la fusta. Jo voldria, amb permís, referir-me a dos moments absolutament claus per entendre la naturalesa de l'estat espanyol. I un és... Tots dos tenen que veure bastant amb els socialistes. Un és una cosa... Una manera de veure la situació la vam tenir molt clarament l'any 2007. Amb Zapatero al govern. Què va passar amb la llei de la memòria? D'acord que a mi m'interessen aquestes coses de la llei de memòria, però crec que ho afecta tot. Durant la llei de la memòria es va produir unes situacions que van ser claríssimes per fer una radiografia d'Espanya. El Zapatero se li va demanar que, lògicament, amb una nova llei de la memòria, s'hauria d'afrontar el tema de l'anul·lació de les penes en els antifranquistes, que encara no havien despenalitzat. Cosa absolutament increïble. És increïble que sigui així. Doncs, en mans de qui va posar la decisió si es podien anul·lar les penes contra els antifranquistes? En mans de l'Herrero Tejedor, fill de l'últim ministre del Movimiento de Franco, i en mans del... Aviam, sempre me n'oblido del seu nom. Sempre me n'oblido del seu nom. Per això necessito això del... Perdoneu. El Conde Pompidou. Això dels condes no me surt, no tinc sang blava. El Conde Pompidou. És a dir, posa en mans del fill de l'últim ministre del Movimiento i en mans d'un net nebot del fiscal militar del Ferrol del Caudillo, que va fer 400 sentències de morts contra republicans al Ferrol del Caudillo. Explicant, a més, perdona l'incís, que s'excitava tant als judicis que demanava la pena de muerte en su grado máximo. Bé, el segon moment que trobo que és altament indicatiu de la qualitat i de la situació de la democràcia espanyola és recordar a la senyora Esperanza Aguirre al mig d'una gran via de Madrid tallant el trànsit i dient les declaracions que van fer. Aquelles declaracions van ser per posar els titulars del New York Times. Aquesta dona va dir que el Zapatero i el que s'estava fent per l'amnistia posava en dubte tota la jurisprudència espanyola. Hòstia, quina gran veritat! Lo de l'hòstia ho talleu. Va ser la gran veritat que ha dit aquesta dona en la seva vida. I tant que posava en dubte la jurisprudència que descriu en els seus brillants llibres ell. Clar que ho era. Per tant, aquí... Bueno, però la jurisprudència espanyola són com els principis del Groucho Marx, eh? Sí. És que si convé en tenim un altre. Sí. Bé,
Espero que no hagi dit res massa escandalós. No, però... Bueno, pensa que això s'està retransmitint amb els triptis, sí, que hi diuen, sí, ara. Sí, sí. I per tant, queda, sí, queda gravat i ho podrà visualitzar, sí, tothom. Ja hem identificat els dos membres del CNI que hi ha a la sala. Sí, sí. Però a part ho estan seguint en directe. Sí, sí. Consuma, atenció. Oscar Wilde va dir, espero no ofendre ningú dient una cosa massa poc ofensiva. Molt bé. Bueno, jo poc res a afegir. El meu llibre és el més maco de color perquè és groc. I la tesi, que ho hem parlat també amb el Damià moltes vegades, és que Espanya s'aplica, com el Damià explica millor que ningú, el dret penal de l'enemic. Tenim sobrades mostres, alguna present a primera fila, tot el judici del procés, que intento desmitificar i dir que allò no era ús del dret, sinó que era un ús esbiaixat del dret com a instrument per reprimir la dissidència política, punt. I per tant, vull dir, com que avui no poden treure els... Bueno, no sé si poden treure això. Això d'això no poden fer, ja no ens atrevim a dir, però fa uns anys haurien tret els tanques a la calle, a la Diagonal, no? O com a l'Espartero, ja fa 50 anys que no bombardegen Barcelona, però avui tot ho fan amb punyetes, que és... Dius tu vellut, jo més que vellut diria que és, sí, com allò del Congrés, que és una barreja entre vellut, naftalina i claveguera, caspós. I afegeixo jo una cosa que no l'he vista massa, no massa, gens, els autors, els alemanys especialment, que són els grans cultivadors del dret penal i els que desenvolupen la tesi del dret penal de l'enemic, que a Espanya, i la frase és del conte de Romanones, hi ha dret penal de l'enemic i dret penal de l'amiguete. El conte de Romanones deia a l'amic... Això vaig permetre el gust, presidenta, de dir-ho al Congrés dels Diputats quan estàvem... Perquè... Vaig aprofitar allò dels militars que dèieu abans per dir... Em feia molta il·lusió dir el faristol del Congrés, hijos de puta. I vaig dir, no sé si sus senyories, mirant les bancades del PSOE, han echado cuentas, però quan un grup de militares piden que dicen que hay que fusilar a 27 millones de hijos de puta, me temo que sus señorías forman parte de este contingente. I llavors també em venia de gust, perquè clar, era molt avorrit allò del Congrés, no? I s'havien de fer, ara sí, perquè ens donen cert joc, però a l'època que estàvem nosaltres, sort que estàvem al costat del bar, no? I bueno, ens passàvem el dia, jo, la Laura no, que és disciplinada i això, però jo em passava el dia al bar, que els de Vox em venien a mirar i em rodejaven, perquè hi havia allà un catedràtic de dret eclesiàstic que deia, catedrático de derecho procesal, decano que fue del colegio, com si fos un col·leo, i abogado de Puigdemont, una cabeza privilegiada. Llavors tots començaven a donar-me voltes i a mirar-me, no? Però com puede ser independentista si llevas corbata? Si eres catedrático, si fuiste decano, vull dir, no quadrava res. Doncs també em vaig permetre un dia reproduir allà la frase del conde de Romanones, que deia al amigo el culo, al enemigo por el culo y al indiferente la legislación vigente. Per tant, no sé si hauríem de parlar d'estat dual o estat trifàsic, perquè hi ha tot un grup intermig de gent que se'ls aplica amb desgana, perquè el funcionament i la manca d'eficiència, d'inversió, d'organització a la justícia és... Ara acaben d'aprovar una llei que diu que l'expedient serà telemàtic i no sé què, però ara l'última demanda que he intentat presentar de forma telemàtica no l'han rebut. I el jutjat allò que diu que el procurador la presenti, imprimeixes el comprovant informàtic i que el presentador presenti con tantes còpies com a partes. Vull dir que això és la informatització, perquè vam veure de joves els que ho fan la pel·lícula de l'Stanley Kubrick del 68, 2001, Odissea en el espacio, que figura que el 2001 ja anàvem amb platillos volants d'aquests, no? I no. I ara diuen que tindrem una justícia, un metaverso judicial,
i anem encara amb papers i grapes i en fi, eh? Per tant, no sé què opineu això de que és un estat trifàsic, perquè l'indiferent, bueno, tracten sense cap deferència, perquè és indiferent quan li toqui, i si no és que su senyoria t'anul·len un judici d'avui per demà perquè hi ha una comunió, en fi, no, coses de... És com quan tu que portes la defensa de gent que ha estat imputada pel procés, tens un client normal en un despatx i et diu què pot durar una instrucció penal més o menys, no? Des de que s'obren diligències prèvies fins que hi ha el judici oral de sentència. Un procediment penal pot durar 2-3 anys, depèn de quin jutjat, no? Què li pot durar a un independentista, no? Què li pot... Ja està. Ja està. T'ha condemnat. De fet, la sentència, diguem-ne, ja està feta, sí. Costa escriure-la, no? Sí, sí, sí. Sí. Però és la diferència, no? De fet, no? Hi havia un magistrat aquí que es va jubilar fa uns quants anys, ara ja és mort, que deia que passe el acusado. Ai, que passe el acusado. Això és el que s'ha de dir, que deia que passe el condenado. Senyoria, serà després del juicio, no? Bueno. Sí, sí. No, però molt bé, però això... Clar, vinga, qui s'anima a intervenir, a interparar? Bueno, doncs segona ronda. Eh? Jo si voleu, sí. per animar una mica. Sí. Ell ha citat dos moments claus. Jo, clar, amb la base aquesta de l'heroi i tot això, jo tinc marcat aquí 7 moments claus de la història actual d'Espanya. La primera comença a l'any 1969, que és el decret de nomenació de successió del Franco. I és quan aquell juny es nomena el Joan Carles príncep i hereu en forma de corona del postfranquista, i quan aquell Nadal el Franco diu que todo está atado y bien atado. Aquest anàlisi d'aquest moment clau, per què es produeix en aquests moments? Perquè des que es va decretar el tema de que la successió del Franco anava per la corona, és a dir, per què es fa en aquell moment? Perquè hi ha dues circumstàncies molt importants pel Franco. Bueno, tres. La primera és que no té cap descendència seva que hagi agafat la sang blava per heredar la corona. Els descendents del Franco poden sol·licitar la corona francesa, això sí, però l'espanyola no. És un fet remarcable, perquè el Franco estava obsessionat amb aquest tema. Els dos fenòmens claus és el lío del maig del 68 a París, que va ser la causa de que el de Gaulle plegués amb els seus 78-79 anys. Aquest és un fet, i esclar, el Franco tenia 70 i pico, hi havia molt moviment obrer i tot això, i estava una mica espantat, i llavors tenia que tindre tot ben lligat. I en segon lloc, és a dir, ve determinat per la llei sàlica. És a dir, el Franco tenia molt a la memòria els desastres del segle XIX, en què la corona l'hereda una nena, l'Isabel II, i per culpa d'això, és a dir, venen les guerres carlines i tot això, i ell tenia que, el seu successor, tenia que tindre un fill baró. I el 69, el Joan Carles va tindre el seu primer fill, ja tenia les dues filles, el seu primer fill baró, que era el Felipe. I a més li van posar el Felipe amb el que representa el nom aquest. No? Aquesta és la primera data important, no? La segona data important per mi és un període que comença el 31 del 10 del 75, en què el Joan Carles accepta, segons els papers desclassificats que s'ha fet aquest any passat a nivell d'Estats Units, accepta estar cap d'estat en funcions, sent príncep, que és quan el Franco l'han d'intubar i entra en coma. El parte médico de l'equipo médico. Bueno, però aquest, el moment era que el Franco ja no podia parlar i de la ventilació mecànica aquella ja no se'n sortiria. Aquest és un moment clau, i això està lligat amb la marxa verde. És un tema molt important, que és aquí on el Ramón y Carvajal, aquest, l'íntim amic del Franco, se'n va veure el Kissinger i pacten, és a dir, l'entrega del Sàhara al Marroc, amb una condició que ja l'heu dit, que és entrar a l'OTAN i entrar al mercat comú.
del moment aquest. I culmina això perquè els americans li demanen que netegi la cara d'Espanya, i que tregui, diguem-ne, aquesta cara tan franquista, perquè en aquell moment el president del govern era l'Àries Navarro, i estava massa lligat amb l'anterior règim. Val? I llavors això culmina el juny del 76, en què ell fa un viatge oficial, que és el primer viatge que fa a l'estranger, als Estats Units, en el Senat, que allà, en aquell discurs del Senat, hi ha pràcticament insulta l'Àries Navarro, que era president del govern, i ja anuncia que quan torni, és a dir, el farà plegar. I llavors el Torquato Fernández Miranda ja tenia preparat el relleu amb la terna que tenia, i que havia decidit que fos l'Adolfo Suárez el seu successor. Tot això amb els desclassificats que s'han fet a principis del 2023 als Estats Units, ho explica molt bé tota aquesta relació. No m'allargo amb aquest tema. El tercer tema és l'any 81, pels fets que ja s'han explicat, és a dir, el 23F, el síndrome tòxic... El del lluny no l'has explicat, el del moll. El moll de la fusta, és després de València, és a dir, l'any 80, el dia de les Forces Armades es va fer a València, en què el Milan del Bosch, és a dir, va anar a desfilar rodejat per la Guàrdia Civil, com a la seva escolta privada, després ve el 23F, i el següent any, aquell, el 81, ja estava pactat que la ciutat que rebria aquest acte de les Forces Armades es faria a Barcelona. En aquell moment, a Barcelona, recordeu que d'alcalde estava el Narcís Serra, i que havia preparat tota la desfilada i tot això militar, havent actuat, perquè això no es prepara, és a dir, si un ha estat a l'exèrcit, sap que quan es fa una parafernàlia d'aquestes, és a dir, es prepara mínim un any d'antelació. És a dir, que el Narcís Serra i això, l'Ajuntament, va viure l'organització de la desfilada de València, va viure el 23F, i finalitza amb la seva organització de les Forces Armades a Barcelona, aquell 31 de maig, en què es fa el gran enaltiment, no sé si recordeu la bandera espanyola que hi havia allà al moll de la fusta impressionant, hi havia l'enaltiment de l'heroi que havia salvat Espanya de la democràcia. Al cap de poc, el Narcís Serra, quan puja el Felipe González al govern... Ja ho has dit bé, t'ha traït la llengua, però ho has dit bé, va salvar Espanya de la democràcia. Val? Aquest és un altre període... Deixem els altres, si et sembla, per la següent ronda, i perquè Damià et veig inquiet amb ganes de dir... No, perquè vull, és que també, mira, m'expressaré a través de tres dates claus, també. I estiro el fil del Miquel, Una és el 24 de juliol del 69, que és quan el discurs de Joan Carles quan accepta el títol de rei, que ve derivada de l'aixecament militar del 18 de juliol del 36 i que s'entronca amb l'article 2 de la Constitució. És a dir, l'article 2 de la Constitució, que és el que regula la monarquia parlamentària espanyola, el que neix d'un silenci que no és debat. La Constitució, la monarquia, no forma part durant la transició del debat. No? Però què passa? Que l'acceptar-se la Constitució, el que s'està acceptant és la monarquia. No? I l'únic discurs que fa el rei quan accepta el títol de rei, que és aquest del 24 de juliol del 69, ell el que lloa són els principis del 18 de juliol del 36. Per tant, les dues cadenes de legitimitat, que a l'epicentre del qual hi ha aquest discurs, la legitimitat democràtica constitucional, la legitimitat, diguem-ne, sorgida de la Guerra Civil, queden lligades per aquest discurs. És important una altra data que també és del 81, com deia el Miquel, és a dir, jo agafo el fil del Miquel. El cop d'estat, com deia, abans ho he dit, crec que ho he arribat a dir, però no ho he desenvolupat. El cop d'estat del 81, que fracassa en termes militars per la intervenció del rei, triomfa en la seva derivada judicial. I de qui neix el poder de les togues substituint el poder dels uniformes militars?
El 24 de juliol el rei es reuneix amb tots els líders polítics de tots els partits, tret de dos, el PNB i Convergència i Unió. No se sap, encara no han desclassificat els papers, per tant no sabem què van parlar en aquella reunió. El que sí que sabem és que aquell 24 de febrer el Butlletí Oficial de l'Estat fa pública una sentència al Tribunal Constitucional, que és una sentència motivada per la impugnació que fan d'una llei de bases de règim local sobre l'aplicació d'uns articles, una llei, un recurs que no té sentit, crec que són 50 senadors socialistes que impugnen uns articles d'una llei de bases de règim local per dir si són constitucionals o no, quan hi ha la disposició derogatòria de Constitució que elimina totes aquelles normes que vagin contra la Constitució. I el Tribunal Constitucional, sense venir a tomb, aquella sentència 481, amb un vot particular, crec que és de Rubio Llorente, però no me'n recordo, deixo una frase que diu que autonomia no és sobirania. És a dir, torno a la Constitució i torno a l'article 2. L'article 2 té dos parts, aquella que diu la unitat de l'Estat, pàtria comú indivisible, tal, diu i reconeix el dret a l'autonomia de les nacionalitats i les regions. No? És a dir, és el principi autonòmic que s'expressa a través d'una, diguem-ne, diferència. Les regions, per una banda, tenen la seva via d'accés, el seu poder polític i les nacionalitats, per una altra. Si ho entronques amb la disposició addicional primera i amb el títol 8è, saps que les nacionalitats només hi ha tres, que són aquelles que havien plebiscitat un estatut abans durant l'època republicana, que és, diu plebiscitat, no diu aprovat, diu plebiscitat, perquè hi havia tres, Catalunya, País Basc i Galícia. Què passa amb aquesta sentència del Tribunal Constitucional? Que ja dona a entendre que l'autonomia és un grau de poder polític subordinat a la sobirania i, per tant, les autonomies no deixen de ser infraadministracions públiques sense apenes poder polític i tindran aquell poder polític que l'Estat sigui capaç de donar-los. No? Això, aquesta sentència, és fruit d'un cop d'Estat. Aquest cop d'Estat és fruit del desenvolupament de l'Estatut del 79. Ens en anem a una altra data, que és tot el procés de reforma a l'Estatut, que acaba amb una altra sentència. Però aquesta sentència ja és un cop d'Estat. Javier Pérez Royo ha fet molts articles i altres professors de constitucional, d'administratiu, politòlegs i tal, dient que això és un cop d'Estat a la manera de Kelsen. No? És un cop d'Estat que és una reforma a la Constitució perquè és la intervenció d'un òrgan que no havia intervingut en un procés de pacte polític. Perquè això ho hem parlat moltes vegades amb en Jaume quan presentem el llibre, que és que el sistema autonòmic, el títol 8è de la Constitució és un títol que no està desenvolupat. Forma part de les ambigüetats de la Constitució, forma part dels silencis i és el gran problema polític de l'Estat espanyol des de tota la seva història, que és un problema polític que ha estat juridificat només dues vegades. La primera, la Constitució del 31, que és el model asimètric que coneixem, però que s'avorta amb el cop d'estat militar, i la Constitució del 78, que el deixa obert. El deixo obert perquè han de ser els estatuts d'autonomia aprovats per les comunitats autònomes, tant les regions com les nacionalitats, qui el desenvolupin. Però parteix d'una premissa, que és un pacte polític. Que és un pacte polític. De tal manera que ni la comunitat autònoma pot imposar l'estatut d'autonomia que ella vulgui, ni l'Estat pot imposar el model, la llei orgànica, que serà l'estatut d'autonomia, que ella vulgui. I en tot cas, l'última paraula la té el cos electoral de la comunitat autònoma, que és el cas de Catalunya, que es va votar el juny. Què passa? Que és un sistema de pacte polític entre òrgans constitucionals de legitimitat democràtica directa. El Parlament de Catalunya, en el cas català, per una banda, les Corts espanyoles, per una altra, i després l'exercici de democràcia directa, que és un plebiscit, és un referèndum. Però intervé un actor que no està cridat a intervenir en aquest procés de pacte polític, és el Tribunal Constitucional, i dicta una sentència que anula parcialment part de l'Estatut. I aquí tenim el primer problema polític. El primer problema polític és la intervenció, no és el poder judicial, perquè el Tribunal Constitucional no és poder judicial, però és un òrgan que entre les seves facultats sí que és cert que és la de control de constitucionalitat dels Estatuts, però que crida a ser intervingut quan hi ha un pacte polític tancat que ha estat validat pel cos electoral. I aquí es produeix una falla al sistema. El sistema cau pels aires, el sistema salta pels aires, el principi democràtic s'esquerda i a partir d'aquí comencen a venir totes les sentències que vindran. La 4-2012, que és aquella que permet al Tribunal Constitucional intervenir quan hi hagin declaracions parlamentàries. Hi ha canvis de jurisprudència, per exemple, Atutxa va ser condemnat
perquè no s'hi va aplicar la doctrina Botín, que era aquella que deia, això ho sap el Jaume més que jo, que és aquella que deia que l'acusació popular no podia obrir judici oral, etcètera, etcètera, però canvien perquè Manos Límpies, o crec que és Manos, no, Sindicat Manos Límpies, crec que és, sí, pugui obrir judici oral contra Atutxa. No? És a dir, comencen a haver-hi... De la doctrina Botín a la doctrina Atutxa. Salta la doctrina Botín a la doctrina Atutxa. Sí. I, per tant, comencen a haver-hi canvis de jurisprudència. És el que dic, que la jurisprudència espanyola és marxista, de Groucho. Sí, sí, és, sí, sí. La jurisprudència, és a dir, és diguem-ne, l'entrada en funcionament de la jurisprudència marxista. Què passa? Passa el mateix amb la sentència del 2014. Si dius un número equivocat, tampoc s'entén. No, la del 2014 la podeu buscar, la 42-2014, és una sentència que també canvia la jurisprudència. Abans els tribunals no podien entrar a valorar la constitucionalitat de declaracions polítiques perquè no tenien efectes jurídics. Però què diu aquesta sentència? També una frase molt d'aquestes enigmàtiques que té el Tribunal Constitucional. Lo jurídico no se agota con lo vinculante. I a partir d'aquí comencen a haver-hi sentències. I quan acaba l'era dels disbarats constitucionals, entra la sala segona del Tribunal Suprem, que ja és la criminalització. Fins ara era la judicialització de la política i la politització de la justícia, però ja és la criminalització de la política. I és quan comencen a haver-hi tots els casos de Laufer, i aquí tenim una víctima de cas de Laufer, i tenim tot el... Dir què pot decidir, què no pot decidir un Parlament. De què es pot parlar, de què no es pot parlar. Quan han de ser les eleccions. Qui es pot presentar a les eleccions. Sí. I a més, amb el cas Puigdemont, si agafeu la sentència, és una interlocutòria al Tribunal Constitucional, crec que és de 2018, el Tribunal Constitucional es transforma en legislador. Aquesta sentència és molt forta. Perquè les mesures cautelars, aquelles. És a dir, sí, diu crec que és el president... Pocs dies abans del 31 de gener del 18. Aquesta. És una sentència que ve a dir es pot fer una sessió d'investidura sempre i quan es compleixin aquests requisits i posa una sèrie de requisits. Se'ls inventa. És a dir, el Tribunal Constitucional no fa una interpretació de la llei, sinó que es transforma en poder legislatiu i crea una sèrie de, diguem-ne, de requisits que ha de complir una investidura. És a dir, es carrega l'autonomia parlamentària, que és la que té com a potestat fixar les seves pròpies normes, i en crea de noves. I es queda tan tranquil. I, per tant, tot el lawfare ve d'aquí. Tota la politització de la justícia, la judicialització de la política, l'activisme judicial, l'aristocràcia de la toga, tot ve d'aquí. Hi ha un amic comú nostre, Toni, que no és tan pessimista de primera hora com tu, que diu que ell al principi sí s'ho va creure. Després es va emprenyar molt amb els socialistes, amb el tema de la OTAN, i els hi va fotre una demanda, no? Diu que si avui tornés a publicar alguna de les cançons que publicava, estaria com el Valtònic, no? I també diu que si tornés a escriure el camí que hem de fer cap a Itaca, diria, però que no sigui tan llarg. Tu, en canvi, dius que ets pessimista de primera generació, no? Jo no sóc pessimista. Bueno, pessimista, vull dir incrèdul, vull dir que no t'ho creies de cap moment, no? Sí, jo haig de demanar disculpes en el poble de Catalunya, perquè jo vaig cometre una traïció que... Bé, aviam, jo l'any 81 vaig marxar de Catalunya. El meu avi em va dir, quan li preguntava un periodista anglès, què hace usted, què fa vostè a Anglaterra? Ell deia sempre, no pensi pas que he vingut aquí per la pluja. No pensi pas que he vingut aquí. Jo he vingut aquí perquè no suporto veure morir el meu poble sense llibertat. Jo vaig marxar de Catalunya l'any 81 perquè jo no veia aquesta llibertat enlloc. Enlloc. Hem parlat molt aquí dels temes jurídics, la planificació de la Constitució, però jo crec que hi ha moltes coses pròpies que també, ja que estem parlant de la transició, ens fan parlar d'una transició molt mal feta per a nosaltres. És a dir, a nosaltres ens representa, per discutir el contingut de la Constitució, el senyor Soler Tura i el senyor Roca Junyent. Aquests senyors ens representen? Vull dir, avui, amb el temps s'ha vist, no? Vull dir que moltes de les coses que ens han passat, jo crec que són... Aviam, puc explicar una anècdota?
de com veig el problema psicològic del poble català. L'altre dia jo vaig anar a unes jornades de la Plataforma per la Llengua en què parlaven de la situació jurídica de la llengua. No vull dir noms, i m'ho vaig passar molt bé, però jo vaig notar que els dos representants que parlaven en nom del Principat parlaven de la comparació entre la defensa de la llengua en temps de la República amb la que hi havia avui, i tot molt pusilàmine. I va agafar la paraula una professora de dret constitucional valenciana, avui no direm noms de ningú, i va dir que quan ella es trobava amb legisladors quebequesos i flamencs i els hi explicava la situació de protecció de la llengua catalana, li deien: quina protecció de la llengua catalana? Quina protecció? Si el nostre idioma en el nostre territori no és ni obligatori. Aquesta és la transició que hem tingut. I jo voldria trencar una llança en favor de la radicalitat. No sé quin problema tenim els catalans amb la radicalitat, perquè hi ha coses molt dures que s'han de dir i que no s'atreveix a dir ningú. I ens apareix un Ciudadanos i ens guanya les eleccions a casa nostra, dient que el castellà està marginat. Partim d'uns criteris per fer una transició nefastos en aquest país. Hauríem d'haver estat molt més exigents. Ens vam entregar per quatre coses. No hi va haver una transició. La Catalunya republicana, a les eleccions republicanes, els tres primers partits de Catalunya en resultats electorals eren partits de casa, eren partits catalanistes. A les primeres eleccions que hi ha després de la dictadura, un cop ha fet l'efecte de la dictadura, el primer partit obertament catalanista és quart. I Esquerra Republicana, molt minoritària. Per tant, ens han matxacat el país i no sé si nosaltres hem tingut les fórmules per aixecar-lo una altra vegada. La radicalitat. És a dir, ens han fet molt coses molt greus i nosaltres ens ho hem agafat com una cosa molt relativa. On és una gran pel·lícula com Argentina 1985? On és un missing? La farem, Toni. Ja. No, no, però és que... Permetem que per animar... Abordat... Els tens a punt de plorar, eh? No, però és que... Aviam. Malgrat... Jo no diria res del que dic si no lluités cada dia. Jo lluito cada dia. No sóc un pessimista, sóc un lluitador, sóc un activista. I penso que aquesta és la sortida que ens queda. Hem de trobar una manera d'explicar la realitat. És que no partim de la realitat, el que han fet tots els autors que estan aquí, o el teu germà, sí, amb el Lying Frunity, sí, explicant, sí, des dels fets de Montejurra i recordant-nos a tots aquells episodis, sí, tenebrosos de la transició, els treballs del Damià. I jo diria, no sé si compartiu, i de seguida li donarem la paraula a Maria de Dalàs, que molt discretament la demanada, però això era paraula, no era... Que hi ha hagut una transició dins de la democràcia, és a dir, que des de... I per mi, que sóc així de frívol, ni la Constitució, ni la sentència, no sé què, ni no, no, no. Per mi, el fet més rellevant és el fet de que Espanya guanyi el Mundial. Perquè quan Espanya guanya el Mundial es descoquen, eh? I llavors comencem a veure, no s'havia vist mai una bandera espanyola en un balcó de Catalunya, mai. Eh? I a partir d'aquest moment es descoquen, llavors tenim el bigot i decíem, sí, me manto vino, me beber, no beber, no... I es descoquen. I abans que una catalanofòbia que havia existit sempre, perquè els que hem tingut segurament... la majoria de vosaltres, ocasió de viatjar per Espanya, que és una cosa diferent de Madrid, eh? Madrid, que és la villa i corte, allà on rau el règim,
el màxim nivell que pots aconseguir és dir, oye, para ser catalino no eres mal chico, o no pareces catalán. Això és el màxim elogi que un català pot rebre. I jo tinc la sensació que des del Mundial i l'aznarismo i el podaznarismo i el trillerismo i totes aquestes coses que han vingut després, que hem anat a pitjor. Però, malgrat això, jo conservo molt l'esperança perquè veig que és un gegant amb peus de fang que es desmorona. De la monarquia no en parlem ja perquè no sé, això, el poder judicial, les forces armades, és a dir, agafeu qualsevol institució espanyola i està en franca, dic bé, franca decadència. I, per tant, jo m'estic tornant cada dia més d'eulofania. El 2029 s'ha acabat això d'Espanya i jo, a més, apostillo, quan he tingut ocasió de fer alguna xerrada amb el nebot d'Eulofeu, dic que el 2029, el que deia el d'Eulofeu, és que cau l'imperi espanyol, però jo apostillo com a efecte dòmino de que nosaltres hem marxat uns anys abans i llavors ha començat a caure Navarra, País Basc i Galícia i les Canàries, fins i tot, i ha estat de les anxoves. Per tant, vull dir que estem fotuts, però i ens cal lluitar i ens cal radicalitat, que com sempre recorda la presidenta Veda Arrel, ens cal per descomptat, però estem tocant tan fons que això farà un efecte rebot, i us ho dic, abans d'aquesta dècada, independents. Senyor de Dalàs, sí, puja. Maria de Dalàs és... Avui se li diu, abans es deia jubilat, ara es diu emèrit. És un periodista emèrit. Bé, gràcies. No, però ja m'ho porten. M'ho porten un dia. Te'n porten un. Però l'has de tornar, No, jo sóc un periodista i els periodistes fem preguntes. No. Heu fet un repàs, diguem-ne, de fets significatius que determinen la manca de qualitat democràtica de l'Estat en el que vivim i també una anàlisi d'alguns punts de la Constitució que ratifiquen això. La meva pregunta és no tant si veieu que hi ha les oportunitats, diguem-ne, d'optar per la radicalitat democràtica que cadascú dels pronòstics del Jaume sobre el que passarà en aquesta dècada, si des de al final de la guerra fins ara, ja no dic de quina guerra? La guerra d'Espanya. No s'ha acabat. No, ha canviat de forma. Si han existit, si penseu que han existit oportunitats d'accés a la democràcia i si han existit, per què no es van aprofitar? Si considereu pertinent respondre a aquesta pregunta. Qui vulgui. Jo puc fer un comentari seguint una mica l'argument aquest de dates claus. Independentment, deixa'm fer un incís, quan has parlat del 23F, per entendre el 23F s'ha d'entendre el perfil de dos personatges molt importants, que no és el Tejero, sinó que és l'Armada i el Milán del Bosch. I com diu la presentació que hem fet avui, és a dir, velles pràctiques que es mantenen. Això s'ha de mirar el paral·lelisme que va haver-hi quan el 18 de juliol la relació que hi havia entre Franco i el general Mola. Que el general Mola s'aixeca el dia 19, no el dia 18, forçat pels carlins, perquè ell es volia aixecar amb la bandera republicana. No volia recuperar la monarquia. Sanjurjo té l'accident el dia abans i no se sap ben bé cap on es veig decantat. I el Mola té l'accident al cap d'un any després, d'avió també. És a dir, per entendre aquesta interrelació del 23F, crec que s'ha de revisar també una mica la història. I la divisió que té l'ultradreta en aquests moments, hi ha alguna cosa d'això. El tema del plantejament aquí a Espanya és que hi ha un l'atado y bien atado que hem dit abans, hi ha un plantejament de que es recupera la monarquia i la monarquia, és a dir, hem de recordar que és la monarquia totalitària de Lluís XIV. I Lluís XIV va fer la famosa frase
de, que diuen, que jo crec que no va ser les paraules que va dir, jo interpreto que va dir unes altres paraules, ell va, diuen que va dir l'État c'est moi, jo sóc l'Estat. Si m'has dit això, sent una criatura malcriada i tot això, impertinent, m'has dit jo soy l'État i m'has donat un cop. Però això, la taula. Fent paral·lelismes, és bo, eh? Perquè fixa't que va haver-hi un polític que quan van xiular el rei diuen això a França és impensable. Llavors, el net del Lluís XIV va acabar molt malament. Sí. Llavors, a veure si es segueixen els paràmetres jo crec, i la princesa... Jo crec que el que va dir el Lluís XIV és l'État c'est à moi. L'Estat és meu. I com a possessió, jo foto el que em dóna la gana. I tota la descendència borbònica va en aquesta línia. I això és fàcil d'entendre. Veient això, és fàcil d'entendre l'altre punt que jo tenia aquí marcat, que era les paraules que va dir el Joan Carles el 18 d'abril del 2012, que és una altra dada clau. És quan l'elefant republicà va deixar despullat el rei davant dels mitjans de comunicació. L'elefant republicà és l'elefant que va matar a Botswana, això, és a dir, la caricatura és aquesta. I ell, el rei, no entén res perquè se'l critiquen, perquè el critiquen. Però què coi han de criticar de lo que ell fa? Si tot és meu, jo puc fer el que em dóna la gana amb el país. I aquesta és la filosofia. El problema és que això no només ho entenia ell, sinó la seva guarda de seguretat i el CNI, no? Que a partir d'aquí jugues i la Constitució li dona tots els poders. És el màxim autoritat de les Forces Armades, és la màxima autoritat judicial. Per això el 23F, quan ha de frenar el Milan del Bosch, es disfraça amb l'uniforme de capità general i fa un discurs no dirigit als espanyols. Dona ordres al Milan del Bosch que es retiri als quartels. I quan el Felip V fa el discurs del 3 d'octubre, no fa un discurs als espanyols. Cinquè no, el Felip el de l'Ast. Felip VI. Sí. El 3 d'octubre, el Felip VI, el 3 d'octubre, amb tota la decoració a darrere amb el Carles III, amb tota la simbologia judicial que té, jurídica que té el Carles III, amb la nova Espanya que es va crear, és a dir, aquest discurs no va dirigit als espanyols, va dirigit a les autoritats judicials perquè posin en marxa el que tenien preparat. I quan ho van preparar? Ho van començar a preparar el 2004, quan es munta en el Parlament de Catalunya, el grup que plantejarà la reforma de l'Estatut, sense saber cap on aniria aquesta reforma de l'Estatut. Llavors, anar a Espanya, en aquests moments, jo no ho sé, és a dir, jo no soc jurista ni res, però jo entenc que a Espanya, per exemple, hi ha dos estatuts que són totalment il·legals. Un és el català, perquè no ha sigut, després de la reforma del 2010 pel Tribunal Constitucional, no ha sigut votat, tal com diu la Constitució, i el d'Andalusia, que quan es va voler passar a Andalusia com un estatut de comunitat històrica, es va fer un referèndum i hi havia una sèrie de requisits per fer el sistema català a Andalusia. I no es van complir en aquest referèndum, perquè hi va haver-hi una província que va dir que no. I amb això, és a dir, l'Estatut aquell, que es va votar després pel poble, no era vàlid. Van aplicar novament jurisprudència marxista. La via d'accés és il·legal. La via d'accés és il·legal. És a dir, la crisi autonòmica... De tota manera, la pregunta és si hi ha oportunitats, si hi ha hagut, no les hem aprofitat, el 17... Jo crec que ens vam precipitar. Personalment, jo crec que quan es va dir-ho dels 18 mesos forçats per la CUP, va haver-hi una precipitació, faltava una legislatura per acabar de tenir-ho tot ben preparat. I després el propi president Puigdemont ha escrit amb els seus llibres doncs, que es va fiar del Juncker i es va fiar d'una sèrie de mediacions, mentre que el Rajoy ja tenia molt clar que no, però hi han hagut oportunitats i n'hi hauran, no? Perquè
insisteixo, l'estat espanyol, malgrat ser un gegant, està corcat, absolutament corcat, i és a dir, després del Lluís XIV, que l'estat era ell, va haver-hi un... No, l'estat que... és meu. Sí, sí, l'estat és meu, no, sí, l'estat sóc jo, vull dir, és el mateix. Doncs el Lluís XV bé, però el XVI va acabar fatal. Doncs el Lluís XIV l'has comparat amb el Juan Carlos, el Felipe acabarà, no? Però ja està. Jo aquí, i seguint una mica el pessimisme d'ell... O... No, que ha dit que no, que no, ho ha negat. No, ha dit que és radical. No, i... jo, és a dir, havent fet l'anàlisi que he fet i que he escrit i tot això... i això no està escrit al llibre, sinó és una reflexió de del que he escrit i el que està passant ara, és a dir, jo tinc també dos dates importants a ressaltar. Una és el 2023 i l'altra és el 2024. Què ha passat al final del 2023? Un fet molt important que ens torna al segle XIX, que és el tema de l'Eleonor fa 18 anys. I fa el jurament de la Constitució. I aquí hi ha un fet molt important, molt destacable, que és analitzar quins membres de la família no van anar en aquest acte tan important de reconeixement d'herència de la corona. I això és important perquè a mi em recorda, o la pregunta que se'm fa és, tornarem a una visió de carlinada? I en aquest cas no parlarem de carlinada, parlarem de froilinada, del froilan, que és l'hereu teòric si no s'aboleix la llei sàlica. Aquesta acció de la família, de les germanes... Tant en un com l'altre, el Polònia té temàtica per... Aquest és un tema. I fixeu-se, és a dir, el froilan no va a aquest acte, però a més, on viu, amb qui viu? A Abu Dhabi. Amb l'heroi. Segon tema, el 2024, què és el que passa? És a dir, s'inicia el debat de llei d'amnistia. Qui signa el decret de llei d'amnistia? N'hi ha hagut dos d'amnisties, que jo sàpiga. Si m'equivoco, els abogats m'han corregit. Hi ha encobertes, però sí. Dos, la de la transició i la del Montoro. Les dues lleis. I entremig dos, una Felipe González i una altra... Sí. Eren indults o eren amnisties? Eren indults, però de 4.000, de cop. Però qui firma el BOE, això? El Joan Carles. En aquest cas, el Felip VI. Llavors era el Joan Carles. En aquest cas, el Felip VI. El Felip VI, havent fet el discurs del 3 d'octubre, pot firmar aquesta llei d'amnistia? Aquesta és la pregunta. I si el firmés, que jo no ho crec que el firmi mai, però si el firmés, és a dir, els militars què dirien? Hi hauria una gloriosa, com hi va haver-hi també al segle XIX? I aquesta és la pregunta. Quines alternatives hi ha en això? Doncs tu planteges un tema d'alternatives. A mi us volia citar una frase del Yuval Noah, suposo el coneixeu. És l'autor d'aquest gran llibre que ara fa 10 anys que es va publicar, que és Sapiens, i té una sèrie de frases, no en el Sapiens, sinó al segon llibre, que és Home Deus, que diu, quin sentit té fer prediccions si no podem canviar res? I es fa aquesta pregunta. Més endavant diu, el coneixement que no canvia el comportament és inútil. I acaba dient, en aquest entorn, diu, els historiadors estudien el passat, no per repetir-lo, sinó per alliberar-se'n. I aquesta és la... Veieu que tal com estem amb tot això que s'està explicant, hi ha perill real d'un cop d'estat? Bé, un cop d'estat tou, no dic un cop d'estat dur, perquè un cop d'estat tou l'estem vivint a diari. Sí. Jo, responent a la pregunta d'ella i enllaçant el que diu el Miquel, en el llibre explico que Espanya està condemnada a ser com a molt una democràcia legalista o una democràcia tova i un estat judicial o un estat preventiu de dret. No un estat de dret, un estat preventiu de dret. I t'explico per què. Cada vegada que hi ha hagut una Constitució
O sigui, Espanya no ha reformat mai cap Constitució, però cada vegada que hi ha hagut una Constitució, diguem-ne, progressista, partint de la Constitució de Cádiz en 1812, hi ha hagut una reacció violenta, reaccionària, que ha volit, de forma que els cicles constitucionals espanyols, els progressistes han durat 2, 3, 4, 5 anys i els reaccionaris conservadors han durat molts anys. I això ha estat sempre així. L'única Constitució que trenca això és la del 78. Però per què la trenca? Perquè el procés de construcció de l'estat constitucional el piloten els que venen de l'antic règim. És a dir, abans explicava en Toni Struel, les eleccions del juny del 77 les guanya amb àmplia majoria la UCD, que és un partit de quadres tecnocràtics del moviment, i Aliança Popular és una minoria que són els més exaltats, Força Nova, ja no ho diguem, i tot això, no? Després, cada vegada que Catalunya ha assolit poder polític a través d'institucions d'autogovern pròpies, des de la Mancomunitat a l'Estatut del 31, del 79 i el del 2006, hi ha hagut cops d'estat o intents de cops d'estat. El cicle es va repetint, no? De manera que ha estat així sempre. Abans d'explicar el Jaume, diu, el procés plora en el moment que ens donem un període. Jo sempre he sigut el parer, i això ho defenso a la tesi doctoral, que les eleccions plebiscitàries del setembre del 2015, el plebiscit es perd. S'hauria d'haver reformulat les coses, però el plebiscit es perd, perquè hi ha un acte, diguem-ne, un document privat que es diu com s'interpretarà aquest plebiscit, i els vots del sí han de ser superiors als vots del no. D'acord? No val comptar aquells que estaven entremig, perquè tal i qual. No? Jo crec que aquí plora la criatura, i plora el voler-ho fer de la llei a la llei, aquesta màxima, diguem-ne, franquista de Torquato Fernández Miranda, no es pot transitar en un procés de ruptura de la llei a la llei, és impossible. És impossible. Per tant, l'únic, diguem-ne, acte de ruptura potent, que és l'1 d'octubre, acaba com acaba. Com acaba? Amb un acte de violència a l'Estat, que ha reaccionat així sempre. És a dir, tu te'n recordes com es deia aquell organisme que formaven Consell per la Transició Nacional? Com es deia? No? Sí, Consell Assessor per la Transició Nacional. Consell Assessor per la Transició Nacional fa 8 informes, aquest organisme, que estan força bé. En cap informe diu el que acaba passant. Cap parla de l'Ofer. L'Ofer no ve d'ara, eh? Ve de fa anys, la Inquisició ja en els diferents, en els heretges, ja els jutjava a partir de l'aplicació del seu propi dret com a enemics polítics. De fet, el model de justícia, Jaume ho sap perquè és catedràtic de processal, el model de justícia penal espanyol és model inquisitiu. Mm-hmm. I tot el Laufer, diguem-ne, bascula a Flandes. A Flandes tenien sota el duque de Alba, que es deia el de l'època, Álvarez de Toledo, tenien un tribunal de tumultos, eh? I nosaltres de cop vam, a partir del 17 vam començar, érem juristes i ens sonava la paraula, no?, d'alzamiento tumultuario, però vam començar a sentir-ho perquè això ja té llarga tradició, els tumultos, no? Doncs això, i l'Audiència Nacional, que és la Inquisició absoluta, perquè inclús arquitectònicament és l'arquitectura de la repressió, entren allà tot de policies, no sé què, t'han de deixar el DNI, l'empremta dactilar, les dents, etc. I et baixen per una ascensora a la planta menys 3, que és un passadís que és menys de la meitat d'aquesta sala, com des d'aquella porta fins aquí, sense finestres ni res, perquè estàs al menys 3 i només hi ha dos banquetes allà. Allà vam passar 5 hores fins que pel mòbil ja vam saber que s'havia decretat presó i al cap de mitja hora ens ho van notificar. Però és que l'Audiència Nacional, abans de ser Audiència Nacional, era Tribunal de l'Orden Público, però el que no s'explica prou és que el Tribunal d'Orden Público, la vigília de constituir-se, és la transformació del Tribunal per a la repressió de la maçoneria i el comunisme. I aquí estem. I aquí estem. I la Constitució prohibeix tribunals especials i veiem com es confeccionen tribunals especials. Veiem com el fòrum shopping, que és la forma d'escollir la jurisdicció que tot anirà millor, és el pa de cada dia quan es tracta de temes, diguem-ne, d'assumptes penals contra els dissidents polítics. I ens trobem que hi ha sales especials que apliquen la llei de partits polítics, com no li apliquen la llei de partits polítics a un partit que és obertament és una organització terrorista feta per delinquir com a Partit Popular. I no se li aplica, se li aplica a altres partits polítics, se li vol aplicar a altres partits polítics. Vull dir, la justícia selectiva, la justícia contra l'enemic, la justícia parcial, això estem condemnats a viure o en una democràcia legalista, on a l'epicentre no hi ha la voluntat popular, sinó el compliment estricte de la llei,
i amb un estat judicial on el govern no és un govern escollit democràticament, sinó l'epicentre del poder està en mans dels togats. I els togats s'escollen, com abans explicava el Jaume, a partir de 3/5 parts, amb corts generals àmpliament dominades per la dreta política espanyola, que és aquella dreta que va pilotar la transició i que abans va estar en llocs de poder econòmic, polític, eclesiàstic, militar, judicial, etc, etc. I fins que això no canvi, i això jo crec que no canviarà, o ho triarem molt a veure-ho, viurem amb una democràcia, diguem-ne, legalista, amb un estat preventiu de dret, amb un estat... I amb uns jutges que, en comptes de com es representa la justícia, que és amb una vena als ulls perquè és imparcial i no li importa qui és la persona, sinó quin és el fet i jutja fets, aquí la justícia espanyola, la cúpula de la justícia espanyola, no és que tingui els ulls venats, és que està cegada perquè està cara al sol. No? Sí. Hi ha una paraula demanada allà darrere, de fa molta estona. Mira, mentre el porten al micro, deixa'm fer un incís. El que diu el Jaume, estem parlant de l'alta judicatura, la que depèn dels nomenaments polítics. A la judicatura de base... La judicatura de base no, La judicatura de base ha fet molta, alguns, han fet molta feina. Per exemple, totes les que no sabien el que eren, les qüestions prejudicials que han descobert. Gràcies en tenim de la judicatura. Gràcies en tenim, que han plantejat qüestions amb tot el tema dels abusos bancaris, etc. Gràcies a jutges que han plantejat qüestions prejudicials europees. Endavant. Sí, bona nit. Em dic Moisès Riel. Es volia fer un plateig, aquí posa transició i continuïtat. No sé si el títol s'hauria de canviar i posar transacció, perquè el franquisme sociològic, entenc jo, que continua. I volia fer una pregunta a la taula, és... No n'hi ha. Bueno, hi ha quatre bé, que dir-se. És el fet, també la mirada interna, no? Ens han enviat també a nivell de Catalunya. Posa una dada, jo que parlàvem de transició comparant el que deia el Toni Strubel d'Argentina... les eleccions municipals primeres que va haver-hi 219 candidats a Catalunya que eren alcaldes franquistes amb candidatures independents i amb un partit que es deia començava per C i acabava amb U majoritàriament. Per tant, entenc que políticament hi havia un franquisme sociològic que aguantava aquell règim i que d'alguna manera o altra sustenta encara internament, si no, no s'entendria els resultats que va tenir Ciutadans no fa tan poc temps. I la pregunta que us volia fer era, bàsicament tres, com enteneu com és que no s'ha derogat la llei d'amnistia el 46/1977 que la van votar les Corts franquistes, previ a la Constitució espanyola? L'altra pregunta és, quin paper ha jugat els oligopolis econòmics per sustentar aquest estat, o sigui, per interessos del boi o no, per exemple, el paper que ha jugat el Círculo d'Economia o el Círculo Ecuestre, en el cas català. I l'última pregunta per acabar, què opineu del nou desplegament de la llei de transitorietat jurídica fundacional de la República, des del vostre punt de vista? Bueno, jo contesto alguna. Primer, faré una transacció amb tu, i hem posat transició, això és cosa meva, perquè és com se la coneix. Hauria d'haver estat imposició i continuïtat, més que transacció, perquè no em consta que ningú transigís amb ningú. Això ho explica molt bé el Damià amb el seu llibre. T'has deixat de dir una cosa molt important, és que t'he prologat, que té mèrit, perquè no parlo anglès, t'he prologat la versió anglesa. I la prova de la Constitució que no es va derogar, la Constitució espanyola deroga totes les normes contràries, totes les normes que no siguin compatibles amb la Constitució, i la llei de l'amnistia del 77 no s'ha derogat. Això vol dir que diguin el que diguin els lletrats amb cor, que no són ningú, tampoc. Vull dir, jo m'he discut com que allà ningú sap de res a les Cortes, no? Doncs els hi fan cas al criteri dels lletrats, i aquí al Parlament també passa sempre, perquè sempre s'ha hecho así o esto no s'ha hecho nunca. Però si els hi discuteixes una mica, els hi desmuntes. Absoluta constitucionalitat de la... La Constitució ho permet tot, segons com la interpretis. El problema d'Espanya no és la Constitució,
i els que es diuen constitucionalistes que no l'han llegit i si l'han llegit no l'han entès, més que constitucionalistes es tindrien que dir tribunal constitucionalistes, perquè el problema de la, no és la Constitució en si, sinó la interpretació que els guardians del Sant Grial n'han fet. I de les altres dos, com que no me'n recordo, cedeixo la paraula. Fonamental constitucional. Fonamental. Sí. No hi ha problema. N'ha fet dos més. Jo començaré amb la primera, si voleu. Si voleu. Sí. Ja que dic les coses més menys tècniques. Jo vaig viure a Catalunya a partir de l'any 75, que vaig venir d'Anglaterra, i vaig anar a viure a Olot. I a mi em va sorprendre moltíssim, com a persona vinguda de fora, de veure el poc tremp. Tremp està més... El poc, sí. El poc... La poca cultura combativa que hi havia. Però això ha canviat els últims anys. Això ha canviat. I això ara estem en un moment, ja que tu has dit tremp, de destremp. Sí. Estem en un moment de destrempada general entre la Covid que ens va tancar a casa i després... Sí, deixa'm parlar. Sí, ho faig. Sí. En anglès. La colla sardanista, o sigui, l'agrupació sardanista d'Olot va ser el primer nucli de la candidatura d'UCD. Això em va deixar. A la llibreria El Drac se'm va ocórrer de... Jo, una persona de fora, em devien veure com un pixapins encara més llunyà. No? Vaig convocar una reunió a la llibreria del Drac per parlar d'aquesta Constitució, que és un gravíssim error d'entrar-hi de la manera que s'està entrant. Vull dir, Catalunya és un país... Catalunya és una de les... És que no ens n'adonem. És a dir, busqueu per allà, busqueu una regió, diem regió per mantenir-nos dins dels paràmetres que s'han de definir aquestes coses, amb una llengua de la força que té el català. Aquí teníem un potencial extraordinari que vam deixar perdre totalment. És a dir, nosaltres vam veure el cafè per a tots. El vam veure. I em diran, és que no es podia altra cosa. Clar, vam tenir una gran desgràcia, que és que la primera part de la transició la va liderar Catalunya, el PSC i el PSUC. I això va ser una gran desgràcia. I t'ho diuen militants del PSUC d'aquella època que ara estan a l'Assemblea. T'hi diuen, clar, en aquell temps lluitaven per unes coses, però aquelles coses no són les prioritàries. És a dir, Lituània no va sortir de la dictadura soviètica com vam sortir nosaltres. Nosaltres vam sortir amb un lliri a la mà. Amb un lliri total. I això es paga. És a dir, hem parlat aquí, la pregunta era, els 218 alcaldes que repeteixen per Convergència venint dels franquistes. És que la situació ho permetia àmpliament, no hi havia cap problema. És a dir, no hi havia un esperit combatiu. Com que tinc la mala fama de ser el pessimista del grup, no. Diré que soc... El radical. Soc enormement optimista perquè l'evolució que hem fet ha estat positivíssima i penso que, aviam, per afegir una darrera anàlisi de la situació... Jo crec que la situació de l'amnistia... És que de vegades jo crec que t'has de pessigar. Jo crec que el que s'ha aconseguit... Jo sento el Sánchez i deu pensar, aquest tio... no sé si sap el que està dient, però realment estem davant... Hauríem... Clar, el que passa és que els partits polítics i la situació en general ens ha tret la moral. La gent està amb la moral molt baixa. La gent està, aquesta sala no està plena. En els pobles ara torna a moure's una mica la cosa, però ens han matxacat la moral. Els polítics nostres
ens han deixat als peus dels cavalls, és a dir, des del judici, que va ser un error gravíssim. Si haguéssim fet el judici en la nostra llengua, hagués estat un missatge per tot el món. Per tot el món. Hagués estat el judici en què els catalans parlaven en el seu idioma. Per tant, no parlaven, perquè no els altres... Hagués estat brutal! Però bueno, vam caure amb això de sempre creure en els espanyols, sempre creure que ens redimiran, sempre creure que l'autonomia algun dia florirà. No florirà mai. Sempre anem a pitjor. I com més aviat ho veiem això, per tant, tornant a la cosa positiva, jo penso que això de l'amnistia és una bomba. Abans hem dit la desintegració, tant de bo, Déu lo feu, 2029, tot el que vulgueu, però hi ha indicis molt esperançadors. Deixeu-me trencar una llança en favor de Puigdemont, també. Hi ha una tendència últimament a dir, ui, que ens ha fallat. Jo crec que no ens ha fallat. Perdoneu que ho digui, eh? Per tant, ja no sóc el radical, eh? Jo crec que no ens ha fallat. Jo crec que la jugada... És la partida d'escacs. Potser no n'hi ha altra sortida, però és que hi ha partit, eh? Que abans no... Fa un any, quin partit hi havia? Hem aconseguit una cosa que... No el podem explotar per un tema cultural. Jo sóc del món de la cultura, com la Laura. Jo crec que parleu molt de lleis i parleu molt de política, perquè no tenim però cultura. Jo crec que la gran resposta a tot, quasi sempre, no sé, Laura, si estàs d'acord, és la cultura. Tot ve de la cultura. Tot ve de la cultura. I aleshores, en aquest aspecte, i perdoneu, potser ho veureu com una anàlisi superficial, jo crec que una deficiència nostra en aquests moments és no poder treure-li prou partit d'aquesta situació que és revolucionària, d'haver aconseguit, que no ho aconseguirem, però com tantes coses en aquest país, és fer un pas cap aquí que no et resultarà, però que et deixa anar cap allà. Una mica com fins i tot el tripartit. Tripartit, no estem gens d'acord, però el resultat del tripartit realment és el que ens aporta, realment ens aporten aquí. No gràcies al tripartit, sinó gràcies a la dinàmica que es va fer. He parlat prou. És la partida d'escacs que explica el Miquel. Un últim apunt de la pregunta i després hi ha una altra paraula demanada aquí, llevat de que tu, Damià, vulguis dir alguna cosa. Quan parlaves del poder econòmic, és que de fet jo, fixeu-vos que abans he diferenciat, i ho faig sempre, entre Espanya i l'acord. L'acord, que és tot aquest conjunt de poder sota el manto protector de la monarquia, i allà està des de l'Església, els poders econòmics, els poders mediàtics, l'exèrcit, els togats, etcètera, el funcionariat, tots aquests, no? Però tot això és una xucladora, és el que en termes econòmics es diu una economia extractiva. Quan Robinson i Acemoglu expliquen per què Why Nation Fail, diuen que hi ha països a tota la història del món i a totes les regions que triomfen no pel clima, per la religió, per la raça, sinó perquè hi ha governs que ajuden a estimular l'economia i llavors tot creix, no? Hi ha països, governs, on la cúpula és extractiva. I això és claríssim. És el cas del símbol d'Espanya, és el Florentino i la llotja del Real Madrid. I això està provocant un altre, i les delegacions territorials dels que has citat tu, dels que prefereixen fer la pilota com a l'escopeta nacional, a pagar la festa per veure si li donen dos palmadetes, no? Però un altre dels problemes que té Espanya, i que és una crisi que encara no se'n parla prou, és que Madrid és una gran xucladora de tota la resta de la península. Un noi o noia que acabi la carrera a Burgos o a Palència no té una altra sortida que anar a treballar a Madrid, i estan convertint aquestes capitals de província amb els aves aquests radials en ciutats dormitoris. I per això comencen... A Catalunya és una mica igual, eh? No tant. És una mica igual, eh? Jo crec que no tant.
Sí, Barcelona és la capital i per tant això, però hi ha vida molt més enllà de Barcelona. I a més, des del punt de vista cultural, gran diferència amb Espanya, aquí no hi ha poble, no hi ha Olot, que és una capital de comarca, no hi ha poble petit que no tingui un Ateneu, un casino, un... aquest té 150 anys, però és que te'n vas por ahí i al poble més petit hi ha el casino i l'Ateneu i que a més un d'obrer i un que era el dels senyoritos, que ara no sé què. Però tenen un gran problema, per això ha començat el Teruel existe i el León existe i tindran també aquesta problemàtica, que hi ha molts regionalistes que fins ara, emparant-se amb aquest disseny constitucional, doncs estaven al PP i una vegada estaven al PP al Senat, doncs anaven a fer espanyolisme i a gaudir del càrrec, però que ara comencen a tenir reivindicacions regionals. I això és un problema que anirà més perquè estan desertitzant Espanya i per això s'ha creat des de no sé quin segle has dit, jo no sóc tan gran, han creat l'enemic interior. Catalunya és l'enemic interior que els hi permet seguir expoliant tranquil·lament els territoris productius que són els històrics. Sí, això passa des de la Guerra de Cuba. En la Guerra de Cuba es trenca l'imperi i van a buscar dintre, a veure aquí, un exèrcit sense enemics no té sentit. O amb la conquesta d'Amèrica i el comerç d'Amèrica. Sí. Sempre han tingut un enemic, no? Bueno, aquí hi ha una paraula demanada a tercera fila. Gràcies. Bona nit. Molt interessant, felicitats. Més que una pregunta, vull fer una reflexió. Has parlat molt sobre aquesta Constitució sagrat que tenim aquí i has mencionat també moltes vegades Flandes, com soc flamenc. A Bèlgica, des de que jo tinc consciència, han canviat 7 vegades la Constitució per adaptar la Constitució a la realitat que hi havia al país. Aquí canvien la Constitució per una paraula. Com sí, això t'ho explicarà millor el Damià, perquè nosaltres tenim una Constitució rígida. El sistema de reforma de les parts essencials de la Constitució és impossible, perquè ho han d'aprovar per majoria absoluta el Congrés i després s'ha de convocar un referèndum i eleccions i nova ratificació. No, a Bèlgica també, majoria de 3/4. Quan, des que tinc ús de raó, raó jurídica, si això existeix, perquè em sembla que és un oxímoron, sí. Clar, a mi em va sorprendre molt quan de jovenet era president dels Joves Advocats de Barcelona, que a Brussel·les tenien el Col·legi d'Advocats Flamenc i el Col·legi d'Advocats Balón. I aquí, si ho plantegéssim, sortirien els ciutadans, però això fa molts anys, no? I recordo que a Bèlgica han derogat un article que seguia vigent però no s'aplicava, el d'injúries a la corona, gràcies al tema del Valtònic. I aquí segueix vigent i no es desclassifiquen els papers, que els hem de veure pels Estats Units perquè segueix vigent i s'ha intentat mantra vegades canviar-ho el PNB, nosaltres, etc. Una llei firmada pel Franco i el Carrero Blanco del 64. Sí, el secret oficial. Però a veure si prospera l'esperit flamenco i ho reformem tot. Més que reformar la Constitució espanyola, el que volem és que deixi de ser aplicable aquí. Gràcies. Hola, bona nit. Ara que s'ha tocat el tema fa un moment de l'amnistia, jo em pregunto, us pregunto a vosaltres què penseu. Tots sabem que la justícia espanyola és a justícia el que la música militar és a música. I això Europa ho sap, tots ho sabem. Aleshores, si l'amnistia arriba d'aquí un temps, no massa a prop, suposo,
Com quedarà la figura de tot el tema processal que està posat a Europa de cara als diferents tribunals, al Parlament? En quina situació quedarà tot això de cara a la sentència del procés? A veure, la gran diferència entre la justícia espanyola, que és un altre oxímoron, i la justícia dels altres països, o la justícia supranacional, és que és previsible. Tu, quan tens un assumpte a Bèlgica o al Tribunal de Justícia de la Unió Europea o al Tribunal Europeu de Drets Humans, és bastant previsible. I el que no tenen és una jurisprudència que avui és botín, demà és atutxa i demà passat torna a ser botín. Això sí que no es dona. Hi ha evolucions, hi ha girs i tal. No? Per tant, alguns dels recursos que hi ha davant de... el Tribunal Europeu de Drets Humans és possible que decaiguin en mèrits de l'amnistia, però hi ha altres causes que no. Hi ha algunes que estan en assenyalament proper. I jo crec que això és una gran partida d'escacs, com gràficament defineix el darrer acte del llibre del Miquel, i ara el Toni ho apuntava també. No sé quin serà el resultat de l'amnistia, perquè els jutges la retardaran, la intentaran boicotejar, etc. Però tot això que hem avançat, igual que deia abans el Damià, que el 23F no va guanyar militarment, però sí judicialment, totes les coses que han anat passant, el tripartit que deies, no, però totes aquestes coses que van passant van produint efectes, i és una esquerda més a la construcció espanyola. Potser l'amnistia no s'aprova, Europa no dirà res, tindran clar si es planteja una qüestió prejudicial, tindran clar que no és per res incompatible amb l'ordenament jurídic europeu, i tot això despulla cada vegada més a Espanya. Ja és difícil mantenir el lying. No es pot seguir mentint, perquè ja els han calat. I per tant, encara que no sigui l'efecte directe, és un avanç segur. Potser siga saga, però és un avanç. Jo, deixa'm dir-te una cosa. Jo crec que les cúpules judicials espanyoles estan canviant una mica. És a dir, el Tribunal Constitucional, si tu et fixes el cicle procés, el Tribunal Constitucional, totes les sentències que van del 2012 fins al 2017 són totes per unanimitat. A partir del 2017 comencen a haver-hi esquerdes. Ara hi ha un magistrat processista que és el Ramon Sáez. Sí. Ramon Sáez Alcárcel. Hi ha magistrats que ja no només són vots particulars. Aquest és el que va dictar la sentència del Trapero i la cúpula d'Interior. Sí, aquest quan estava a l'Audiència Nacional. Quan estava a l'Audiència Nacional, sí, sí. Amb el vot particular de la querida Concha, tot en majúscules. Sí, senyor. Tot en majúscules, emprenyada. La querida Concha també. 300 o 400 pàgines en majúscules. Vull dir que està molt emprenyat, I fixa't, és un exemple fantàstic, que l'hem citat alguna vegada, com els mateixos fets pot canviar la participació entre els Mossos d'una banda i els polítics d'una altra, però els fets són els mateixos. I aquests fets cap al Tribunal Suprem són constitutius d'una rebel·lió primer i després, finalment, una sedició i una malversació. L'Audiència Nacional diu que és el lliure exercici de drets fonamentals. Per tant, el problema que té Europa, quan nomenen Europa, vol dir tant el Tribunal Europeu, el d'Estrasburg, com el de Luxemburg, com a qualsevol país, quan algú nomenen magistrat de la cúpula, ningú es pregunta si és d'esquerra o de dreta, és que és un jurista de reconegut prestigi i que ningú el discuteix, si té una tendència política, ni se sap, o no importa, perquè l'aplica amb imparcialitat. Aquí cada vegada, perquè ha canviat la jurisprudència del TC, perquè des que governa el Partit Socialista ha pogut posar el Ramon Sáez i algun altre, no? I cada vegada que estem davant d'una futura sentència, els diaris et fan infografies dient magistrats conservadors, magistrats progressistes, en funció de que els hi hagi... Bueno, que els progressistes d'aquí també d'unidor, però ja se sap com... Però el que passa, la diferència és que abans eren tot unanimitat en desestimar totalment els recursos. A partir dels recursos que hi ha contra la modificació de la llei orgànica del Tribunal Constitucional del 2015, ja hi ha esquerdes, hi ha Chiol Ríos i algun magistrat més, ja comença a dissentir de la majoria
conservadora i ultraconservadora, i ara hi ha, per exemple, la sentència, que no l'he llegit, però la sentència que resol el recurs d'empara d'Alberto Rodríguez, i ja tira pel terra tota la sentència de Sala Segona al Tribunal Suprem, que ja tenia vots particulars, que deia que s'estava aplicant un dret penal anticonstitucional, desproporcionat i de l'edat mitjana. Vull dir, venia a dir això al vot particular, eh? I això, el que vull dir, estirant el que deia el Toni i el Jaume, és que a l'esquerda, a l'aplicació de la llei d'amnistia, els jutges i diguem-ne, de l'alta judicatura, aquells que escollen els partits polítics amb intercanvi de cromos, faran el que els doni la gana. Vull dir, si cal, s'inventaran una amnistia nova. Això no en tinguem. Però quan ja arriba al Tribunal Constitucional, allà poden haver-hi més esquerdes, bastantes més esquerdes. Eh? La sentència que resol l'aplicació del 155, que és una sentència que té dues lectures, la de la majoritària ultraconservadora i ultradreta, que venen a dir que quan apliques la Constitució la pots aplicar de la manera que et doni la gana, eh? I que els antecedents que signifiquen els debats parlamentaris no tenen cap importància a l'hora d'interpretar la norma, això és el que venen a dir, i l'altra que diuen que ens estem passant tres pobles a l'hora d'aplicar la Constitució, que estem aplicant un dret constitucional antidemocràtic o un dret constitucional nacionalista espanyol o un fonamentalisme constitucional, i per tant jo crec que en aplicació de l'amnistia veurem una esquerda immensa en l'alta judicatura espanyola. I aquí començarà a plorar una mica el sistema judicial espanyol en el que són les altes togues, l'aristocràcia de la toga, i això em fa ser una mica optimista. Bé, m'indiquen des de la casa que hauríem d'anar acabant. No sé si hi ha alguna paraula més demanada i demano brevetat en els intervinents com a la mesa i de seguida us recordem que després, qui vulgueu, signarem llibres aquí fora. Vinga, endavant. Sí, i així. Va, gràcies. Hola, jo només volia fer una petita reflexió o una pregunta a nivell d'institució de la Generalitat o d'algun organisme català o a nivell particular, si s'ha fet algun escrit, alguna petició a l'ONU o a un organisme internacional per si realment tenim dret o no a l'autodeterminació com a poble de Catalunya, no? Perquè, clar, és bastant nefast que si aquesta via podria ser una via més, si més no, per cremar una última etapa, doncs no s'ha fet servir, tinc entès. No s'ha fet. I això és molt greu. Després de tot el que ha plogut, jo crec que això és molt greu. Perquè ja, és a dir, el nom no fa la cosa. És a dir, el Franco va ser un demòcrata, si mires en comparació amb tota aquesta gent que hi ha a la democràcia. En el sentit que va fer un referèndum a Guinea, que li haguessin obligat l'ONU igualment, no? Igualment li haguessin obligat. Però aquí s'està parlant d'un tema de democràcia després de tot el que, dels anys que han passat i tal, i no estem tan millor amb el tema aquest. Sí. Jo dubto molt que si això ho ha de fer un organisme com la Generalitat, o si n'hi hauria prou amb una persona particular, amb un bufet d'advocats, però seria una via també... Explorar. Després et dono una tarja. No. Escolta'm, això és la via guineana, que en Jordi Castellà ha publicat un llibre fa poc, i no em consta que s'hagi fet mai, i el que és més important, no li consta al Jordi Castellà, que ho ha estudiat en profunditat, i jo crec que hi havia al davant del C24 de Nacions Unides, que és la Comissió per la Descolonització, que es diu C24, malgrat que són 29, i a més està presidit actualment, i la majoria de membres actuals són excolònies, dels antics imperis, anglès, francès, britànic, francès i flamenc, també, i espanyol, i portuguès, que aquests són els grans imperis, i actualment la presidència l'ostenta una excolònia espanyola. Hi ha no sé quants, 34, em sembla, estats que s'han independitzat, territoris que s'han independitzat d'Espanya, i cap ha volgut tornar. Això segur. Però jo crec que hi havia... s'està... Bé, ja està. És que estem amb els triptis. Alguna pregunta més, com diuen a...
Hola, bona tarda, Corrines. El meu nom és Ferran, és el company del Miquel Nolla molts anys a l'hospital i en fin, he viscut les gènesis del seu llibre, la seva tesi, durant uns quants mesos. Jo me vull apuntar a la part optimista, no? És a dir, no, a finals de la dècada l'estat espanyol desapareixerà i podrem ser un país independent. Agafant l'exemple del joc d'escacs, de la taula d'escacs, no? Tinc la sensació de que un jugador té molt clar quina és la seva jugada, però nosaltres, els catalans, no som un sol jugador. Hi ha, dintre del món independentista, evidentment, moltes sensibilitats. Fins a quin punt aquestes divergències dificulten el camí? Per aquí va, això. Pel Miquel, no?, que has dit que... No anar units sempre dificulta el camí. Les divergències dificulten el camí. El que passa és a dir, aquí ens hauríem d'anar a la famosa frase de l'Aznar, que los catalanes se... com ho deia? Antes se pelearan los catalanes, però des que va dir això, els espanyols estan bastant baralladets. En aquests moments, per culpa de Catalunya, Espanya ha entrat en crisi. Ja no diguem la monarquia, amb tot el que està sortint i tot això, el poder judicial amb tot el lío de l'amnistia comença a haver-hi dissidències, també comença a haver-hi crisis, i a nivell de l'altre poder, que és el poder, diguem-ne, militar, hi va haver-hi su nivell a l'època de la transició, és a dir... La Plataforma. La Unió Democràtica Militar, la UDM. La Plataforma i la... Que no ha reaparegut, és a dir, els militars són els únics que semblen demostrar, dintre de la divisió que hi ha, si són promonàrquics o promola, és a dir... però no l'exterioritzen aquesta divisió. Llavors, des del punt de vista d'això, les divisions no són bones. No són bones. L'altra, una cosa que jo escric en el llibre, en su momento, és quan parlo de la partida d'escacs, és a dir, quan si els Junts per Sí es tenien que presentar junts o separats, és a dir, els Junts per Catalunya amb Esquerra i tot això, a veure, el fet que es presentessin per separat dificultava una mica la il·legalització de determinats partits, que això també és una altra cosa que no n'hem parlat, però que està a nivell de premsa a més d'un mitjà, si es tindrien que il·legalitzar determinats partits o no. El fet que hi hagi aquesta divisió dificulta una mica, com a imatge, no com a altra cosa, però com a imatge jo crec que limita. Vinga, ronda final. Per acabar, Toni, vols començar tu? No sé. Crec que ha estat un debat molt positiu. Crec que és important tenir en compte aquest rerefons, si em permeteu la paraula, cultural. Em preocupa l'estat de desànim... Agafa el micro, m'indiquen. Sí. Pels que estan amb sí, estrictis. Ja el tenia, perdó. Bé, sí, és una situació, esclar, ara estem potser parlant en termes polítics que en definitiva són els que ens acaben marcant el camí, no? Si anem cap a 5 candidatures a les properes autonòmiques, la solució en aquest país serà més complicada encara. Ja deixem que tanquim dues coses. Una va relacionar amb allò que deies tu, no? Les institucions que són extractives i les que són inclusives. No? Jo estic una mica obsessionat amb la figura de la corona tal com està dissenyant la Constitució. Hi ha dos elements que volia comentar que no els he comentat. Un, i té a veure amb el que deia el teu company, Miquel, ara que deia això d'anar units o no anar units. Al rei se li atorga unes potestats d'arbitratge quan les institucions funcionen de forma normal. Val? És evident que el Consell General del Poder Judicial, que és un òrgan especialment designat a la Constitució, funciona de forma deficient, fa 5 anys que no es renova. I, per tant, això afecta els nomenaments dels alts tribunals, etc. El rei no ha intervingut aquí.
Sí que ha intervingut quan ha fet el discurs del 3 d'octubre, sí que ha intervingut quan li ha donat la gana, però en aquest punt no ha intervingut. I és important, perquè el Consell General del Poder Judicial, l'última renovació data del govern de Mariano Rajoy amb nomenaments de magistrats ultraconservadors que apliquen la Constitució seva, la nacionalista espanyola. I això és important. També diu, la Constitució diu que la figura del rei es desenvoluparà mitjançant llei orgànica. La figura del rei, la monarquia, etcètera, etcètera, que no, això no ha passat mai. De fet, l'única reforma de l'abdicació va ser aprofitant una llei que hi havia de procediment administratiu que es van posar d'acord a la Soraya Sáenz de Santa Maria, que és una tècnica de l'Estat, advocada de l'Estat, amb aquell socialista, com es deia, aquell socialista que va morir, que era en Rubalcaba. D'acord? Això per una banda. Per altra banda, Espanya, quan s'ha d'enfrontar amb una expressió de major poder polític des de Catalunya, sí que va a la una. Si tu agafes el procés des del 2012 fins al 2017, veuràs que el 2012 comencen a haver-hi nomenaments d'altes cúpules judicials espanyoles, Tribunal Constitucional, Consell General del Poder Judicial, Sala Segona del Tribunal Suprem, etc, etc, en clau nacionalista espanyola. Sense anar més lluny, el president del Tribunal Constitucional era Francisco Javier de los Cobos, sí, que era germà de Diego de los Cobos. Voluntari del 23F. Val? És a dir, de Força Nova. Diguem-ne, aquest era el president. Aquest era el president que havia de pactar amb tots els magistrats com serien les sentències que s'enfrontarien a les decisions parlamentàries, etc, etc. No? Per tant, no anar units o no anar tots a una ens resta força. I això crec que és evident, no? És a dir, no sé, jo crec que jo, que he militat esquerres fa molts anys, ara ja no em dedico a la política, havia sigut alcalde i havia sigut president del Consell Comarcal del Maresme, i jo rebia crítiques perquè pactàvem junts. Vull dir, era mal vist perquè pactàvem junts. I és veritat, vull dir, quan jo, amb el Jaume, vull dir que el conec de fa uns anys, doncs tinc una relació... M'estoy quitando jo, No, res. No buscaré problemes. No, però és veritat, vull dir, hem d'anar a coll, hem de normalitzar el fet de que Junts vagi amb Esquerra, Esquerra vagi amb la CUP, CUP vagi amb Junts, vull dir, tots som independentistes i tots volem el millor pel país. I això jo crec que en resta força, no? I els altres, insisteixo, quan els toquen a units, van units. Quan tenen que nomenar magistrats ultraconservadors, ho fan. Quan tenen que aplicar el 155 pel Senat, ho fan. Quan tenen que aplicar el decisionisme polític de Carles Schmitt a través de manifestacions del rei, a través, ho fan. Vull dir, si ens han de putejar tot el que vulguin, ho fan. El lawfare no és una cosa puntual d'un dia per l'altre, és una estratègia d'aplicació perversa i política del dret que té diverses branques, des del periodisme d'estat, des de l'aplicació tergiversal del dret penal, des de l'aplicació interessada del dret constitucional, des d'escollir la jurisdicció que et toca perquè tu puguis anar en aquell magistrat amic que t'admetrà a tràmit la querella, t'aplicarà les mesures provisionals, des de la pena al telenotícies, és a dir, se't jutjarà i se't condemnarà abans que tu tinguis un judici. Per tant, s'invertirà la presumpció d'innocència, es transformarà en una presumpció de culpabilitat de la qual tu t'hauràs de lliurar. I la presidenta ho sap, això. Per tant, és a dir, quan nosaltres no anem junts, tenim un problema, perquè els altres sí que ho faran i aplicaran totes les coses. Insisteixo, els informes del Consell del Consell per la Transició Nacional o el Comitè per la Transició Nacional, no me'n recordo com es deia aquell grup, no parla d'això. I això és vital, perquè jo me'n recordo quan feia la tesi, que vaig anar a parlar amb l'Hilari Raguer, que era un monjo de Montserrat, i em va dir, no ens deixaran fer el referèndum. És més, si cal, ho evitaran per tots els mitjans que hi hagin. Ell va fer una tesi doctoral sobre Carrasco i Formiguera, que va ser un dels polítics que durant la República se va picar el dret penal de l'enemic, igual que Companys. És la màxima expressió del dret penal de l'enemic. No sé, jo poder no sóc tan pessimista com el Toni, però déu-n'hi-do. No, el Toni no és pessimista. No, el Toni és lluitador, diguem-ne. Jo ara ja està a la... I ha demanat compensació perquè havíem dit intervenció breu i tu t'has passat, per tant, torna a tenir la paraula el Toni per... A mi m'interessa parlar... Ell ha parlat d'una inèrcia del Deep State, de com es posen d'acord. A mi m'interessa també algunes inèrcies que tenim nosaltres a casa nostra. A mi em sembla que una cosa que ens ha faltat parlar avui és l'efecte real d'haver fet la transició com s'ha fet. És a dir, com afecta avui l'haver fet la transició d'aquella manera. I jo penso que un dels elements aquests és cultural. És a dir, per què Ada Colau, cada vegada que hi ha una decisió clau a fer en clau nacional,
sempre acaba caient del costat de l'Estat. Sempre. Hi ha un efecte aquí cultural. Ens han col·locat dins de la societat catalana. És a dir, quan parlem de catalanofòbia, jo penso que parlem d'una cosa molt més complicada i molt més alambicada del que pensem. Jo crec que hi ha una tendència, una inèrcia cap a la catalanofòbia que afecta, per exemple, Podemos. Que afecta... hi ha uns automatismes que els fan caure del costat de l'altre costat. I jo crec que això és un efecte, perdoneu que ho digui, un producte col·lateral de la transició tal com s'ha fet. No sé si és poc elaborat el que estic dient, però estic convençut que és així. Ells han aconseguit ficar la vacuna de la catalanofòbia fins molt endins. Miquel. Molt breu, amb dos comentaris molt curts. El primer, lligant amb el que tu has comentat sobre la intervenció del rei, jo recordo que el primer que va utilitzar la paraula quimera en tot el procés d'això va ser en públic el monarca. I després ho va fer seu el Rajoy i companyies. I el judici del procés també surt, els jutges parlen de la quimera catalana i tot això. I penseu que la mitologia grega, la quimera la va derrotar el Pegaso, el Pegasus. El segon... Hi ha diversos que el tenim. El segon comentari és que amb tot aquest procés darrer hi ha hagut un canvi molt important que la gent ni s'hi ha fixat, jo crec, que és que el document nacional d'identitat, fins fa poc, era Documento Nacional d'Identitat d'Espanya. I ara és Documento Nacional d'Identitat del Reino d'Espanya. Hem passat de ser ciutadans... I amb la bandereta, que no hi era abans. A ser súbdits. Bueno, però ara es formalitza. Això és un tema de reflexió. No sabien, en el procés de la transició i tot això, no sabien. El Carrillo sí podia passejar-se sense DNI per Madrid, però aquesta transformació jo crec que és un tema significatiu, sobretot pel moment que es produeix. Vinga, dos apunts final. Un per una qüestió que ha dit el Damià. La no renovació del Tribunal del Consell del Poder Judicial és tanta culpa del PP com del PSOE, perquè nosaltres els hi vam proposar, vam fer un text articulat de com ho podien solucionar, que era canviar la llei orgànica, que tenia el mateix cost que això que han fet de prohibir els nomenaments. No? Però jo trobo que en els últims moments, perquè l'aritmètica parlamentària ho ha fet, l'enfrontament en aquests moments entre el PSOE i el PP és més fort que no havia sigut mai. I per acabar, això de que òbviament junts aniríem millor, però la independència al final la farem el poble, amb els partits polítics, tant de bo, sense els partits i, si cal, contra els partits. No? Moltes gràcies a tots. Podeu que, si algú vol, signarem llibres a fora.